de bandes traïdades i després donem inici en el ple extraordinari el dia 21 d'octubre 2013 a les 8 del vespre. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació d'acte de sessions 12 de juliol 2013, 16 de juliol, 5 d'agost i 2 d'octubre segon, perquè no entenc exactament com dius. En tot cas, si vos han arribat en difons les actes o si trobeu que hi hagi d'haver qualque consideració al respecte, i igualment des contingut de ser més. Senyora Vidal, bon vespre. Gràcies, senyor Socias. Gràcies, bon vespre. Gràcies, senyor Capó. Gràcies. I senyor Comas. Gràcies, bon vespre a tothom. Molt bé, i la sent així, se dona per vist el primer punt de l'ordre del dia i se passen el segon, que és el dictamen d'aprovació del Compte General per l'any 2012. La veritat és que aquest punt ja se va donar compte mitjançant decret a un ple anterior. Avui el que fèiem és la tramitació i l'aprovació del Compte General per poder-lo remetre cap a la sindicatura de comptes, em sembla, i a partir d'aquí ja tancar l'exercici 2012 i el mateix ja concloure el que és els comptes de l'any o l'exercici passat. La documentació la tenen vostres i la disposen a mà, si qualcú vol afegir qualque cosa, senyora Vidal. Gràcies, senyor Socias. Gràcies, senyor Valdenor, de dir. Gràcies, senyor Capó. Res a dir, moltes gràcies. Gràcies, senyor Comas. Gràcies, senyor Valda, no ha res que dir. Molt bé, i la sent així, donant i passant a votació a aquest punt. Vots a favor del Compte General 2012, vots en contra, abstencions. Molt bé, gràcies. Passant al següent punt del dia, que és el dictamen d'aprovació de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa del cementeri. Bàsicament, en aquest punt, tal com se va informar a la comissió informativa, referent a taxes i imposts, informar a tots els presents, com vam dir a la comissió informativa, que hi haurà, se congelaran el conjunt en general de les mateixes i a la vegada el que se fa és a una sèrie, que són els que avui duim a plenari, s'intervenen una sèrie de modificacions. Respecte al cementeri municipal, tal com se va dir, és una rebaixa d'un 15% de la taxa que se paga per l'ús del cementeri. Això significa que de 255 euros se passaria a 215 euros i després s'obri l'ús dels columbaires de tal manera que ja després d'anys de la seva construcció, el fet de poder-los passar perquè en fes un ús ciutadà, ens trobàvem amb una demanda de que una vegada havien passat 5 anys de la defunció, quan s'havien de plomar els ossos, tenien problemes per poder determinar un lloc propi i cada qual, evidentment, vol guardar els seus a poder ser a un lloc que, pròpiament de la família o de qualsevol amic o qualsevol conegut. Amb això, en lloc d'anar a la sossera principal, la sossera municipal, el que fa és optar la gent una vegada incinerat per depositar en els mateixos columbaires i amb un ordre i un sentit de tal manera que no hi podrà anar una persona avui, com van recordar, anar en dos vells i comprar-ne cinc de cop, sinó que segons la necessitat que hi haurà s'aniran facilitat en el ciutadà amb un ordre d'aquest tipus. Aquestes espereu que s'adu aprovant aquest punt i en principi res més a explicar. Senyora Vidal? No, no, no. D'acord, senyor Socias? Sí, senyor Vala, jo tinc una qüestió a dir, que és un poc de no de la taxa que anem a discutir ara, ni de les que vàrem discutir l'altre dia. És la primera vegada que anem a trop, però no vol dir que no se pugui fer, perquè se fa que discutim les taxes i el preu públic i tot el que han de ser el tribut del 2014 a trossos, sense tenir una imatge global de lo que volen fer per l'any 2014. Perquè, evidentment, a través d'aquests serveis, d'aquestes taxes, nosaltres sabem els ingressos que disposem, els ingressos que tenim, molt imaginem l'any que ve que haurem de tenir
haurem de començar a pagar principal d'aquest préstec de 6,7% que vam fer. Res, no està? És una queixa que li faig, en el sentit que no ho entenc. O sigui, cada vegada vol fer un titular de diari, com va aquí ple per d'aquí un mes, i va filtrant a la premsa per les diferents taxes que vulgui fer, perquè això és un ajuntament del món que ho fan. Tanmateix van quedar que l'altre dia de que fins dia 1 de gener del 2014 no entraran en vigor. I ja m'ho va dur una fa un mes, resulta que hem demanat si estava publicat el BOI per a fer al·legacions i el BOI no està publicat. I antes els duem totes el mateix dia, teníem un marge, teníem una publicació en el BOI i un marge per fer al·legacions amb una visió global de lo que eren les taxes per l'exercici següent. Jo no li dic a vostè que això sigui una il·legalitat, però és que no ho és, però raro, sí que ho és. M'entens? I m'agradaria que m'expliqués el perquè d'això, quina necessitat té, i si realment ho fa per confondre molt un altre, s'equivoca. I si realment ho fa per vendre mediàticament que vostè és el salvador de les taxes d'aquest municipi, m'apareix molt bé. Però, la veritat, té molt poca serietat, això. Molt poca serietat. I a partir d'aquí, les taxes del cementiri municipal, vostè els abaixa un 15,59%, però no m'ho diu per què. I perquè no els abaixa un 32,3. Com així un 15,59? Quin estudi econòmic fa vostè d'això? De bon, de tots aquests serveis deficitaris que vostè té de taxes, de serveis que les taxes són deficitaris, de bon recuperarà del pes vostè per poder no cobrir això? I clar, tot això és una venda de fum, de dir, el 2014, és l'any que jo, els ciutadans del poble, pagaran les darreres taxes, jo podré dir que els he baixades i el 2015 ja ho veurem. Per tant, estem fent un magre favor, una vegada més, senyor Vial Serra, a lo que és la realitat, a lo que mos demana el ciutadà, a lo que mos diuen que canvien les maneres de fer política, que no enganem a la gent i que no passem demagògia. I vostè la fa, i a més, en capítols. Perquè això normalment se fa amb una pel·lícula, la vostra fa capítols, això apareix la saga de no sé què. Avui amb aquesta taxa, la setmana que ve una altra taxa. Ho dugui tot de cap i vols expliqui quin projecte econòmic té pel 2014. De la manera que ho fa, de veritat, jo és que ningú ho entén, i si qualcú té coneixement que aquestes taxes a un altre, ja veig, els ajuntaments que aproven. N'he vist un parell que els han aprovades. I els aproven totes. I els aproven totes. No vol dir que puntualment a un preu públic que pot entrar en vigor en qualsevol moment. Però això, quina necessitat tenim? Quina necessitat tenim? Va, d'acord. Total, una vegada que m'agradaria que m'ho expliqués, si ho vol explicar, si no ho vol explicar, li tornaré a demanar després, tenc quatre vegades per demanar-li. Jo he baixat les taxes, des de costat l'únic que baixa és l'utilització d'estrenatori. Tot el més no baixa res, al contrari. Un colombaire costa 400 euros. Colombaire costa 400 euros. I evidentment, el que volen vendre aquí és que l'utilització d'estrenatori baixa un 15,59. Jo les pot demanar a interventors, si el tal m'ho permet. Com així d'un 15,59, no d'un 31,693.222. No diria que cop ho m'ho explicat. Ja són un capritxos divins, que supos que és pegant de 255 a 215. Val, d'acord, ja està. I després resulta que també pujant la conservació dels columbaires que passen a ser de 8 euros anual. Aleshores ja li he dit que ja amb això m'extendré perquè no ho entenc. O sigui, com a principi no ho entenc, i un cop que jo no entenc, no li puc donar costat, entenc? Perquè jo, el millor per pagar per emplear estrenatori, en vista que tots han tingut de gràcies, en vez de fer pagar, li poden donar una subvenció. En un moment tan trist. Entenc? Per tant, expliqui un poc de bon treu aquests números, com així mos dona aquestes taxes en capítols, en bocins, no ho duc tot el mateix cap,
i a partir d'aquí potser després podrem anar un poc en sèrio. De moment a mi l'únic que m'apareix és que es veure que si això s'aprova el 2014 estarà vigent, però la manera de fer-ho, suposo que vostè m'ho podrà explicar, senyor Valda, ja és la primera vegada que m'embuen tant. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Societ, senyor Capó. Sí, res a dir, moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Comas. Moltes gràcies, senyor Valda. Nosaltres mos feim nostres les paraules que ha dit el senyor Lluís Socies. El primer de tot, no entenem, senyor Valda, perquè un plenari extraordinari s'ha convocat en temps i forma per dur a propostes la modificació de diferents taxes. Aquí bon, per norma general, s'havia duit novembre per tenir més o menys un marge de temps perquè se poguessin exposar, se poguessin tenir, se poguessin analitzar, sobretot també se poguessin comparar. Avui mos du 4 modificacions de taxes que realment no acaben d'entendre els motius de dur-se per separat en seu conjunt. A no ser que el que s'ha dit abans aquí, que simplement sigui per la foto de premsa i a lo millor perquè després les diferents taxes quedaran congelades o no, pràcticament o no pujaran. Davant d'aquesta situació, pues, clar, jo entenc la postura de l'equip de govern. Són les darreres taxes que podran vendre pràcticament aquesta legislatura. Dit les darreres perquè les que s'aprovaran l'any 2014 se faran efectives a final de l'any 2015 i a final de l'any 2015 no sabem quin tipus de govern hi haurà o no vendrà. O no hi haurà. Davant d'aquesta situació, nosaltres també ens agradaria que ens explicàs els motius de que s'aduen aquestes diferents modificacions, ara aquestes, suposo que més endavant les altres, per quin motiu s'aduen separades. I després també ens agradaria que ens explicàs perquè aquest 15,59%, és a dir, aquesta taxa, quan vosaltres vareu entrar, sobretot se destinatori, el preu era de 240 euros per utilitzar el que és el territori. Durant aquests 2 anys que vosaltres heu aprovat les taxes, l'heu incrementat amb un 6,25%. De 240 euros vareu pujar a 255 euros. I ara, de cop i volta, aquests 255 euros se converteixen en 215. Es veu que és un 15,59% del conjunt, es veu, però realment el que vosaltres baixeu del preu que vareu trobar és un 10,40%, un 10,4%. Nosaltres, els independents, volen tenir el nostre ego i supos que serà per la crítica que nosaltres durant aquesta legislatura hem manifestat públicament que vosaltres abans d'entrar dou que baixaríeu pràcticament els imposts i taxes i una de les que vareu criticar en el seu moment era la destinatori. Vareu fer bastanta demagògia d'aquest temps, però durant 2 anys l'heu incrementat un 6,25%. Ara, de cop i volta, la baixeu, vosaltres deus un 15,59%, és veritat, del preu que vosaltres heu incrementat. Però la veritat és que del preu que vareu trobar baixeu un 10,4%. Però aquí jo vull fer una observació que abans ho comentava amb el senyor interventor, que és que no cal d'entendre, i m'agradaria que el senyor Valda m'ho explicàs. La darrera pàgina, senyor Valda, la darrera pàgina pràcticament en el final de tot, diu, solament efectes informatius, els ingressos que venen obtenint en concepte d'utilització de les instal·lacions del territori són les següents. L'any 2012, 21.075 euros. De gener a juny de l'any 2013, de 7.085. I després diu, per conseqüent, la baixada proposada pot suposar una pèrdua d'ingressos entre 4.000 i 5.000 euros. Jo dic que no ho entenc, perquè si durant tot l'any 2012 vareu ingressar 21.000 euros, que és el que vol dir aquí, a l'any 2013, si només de 6 mesos s'ha ingressat de 7.000 euros, suposadament, en el mateix percentatge, si queden 6 mesos més, potser són de 7.000 euros més d'ingrés, i si no, de 7, 15 o 10. Però
des de lo que has posat aquí, vol dir que hi haurà més ingressos a l'any 2013 que no a l'any 2012, sempre i quan a l'any 2012 sigui el conjunt de l'any. M'explica, senyor Valda? Segons l'interventor, si vols, Valda, que no hi ha cap problema. Bé, però jo em diries que vostè, que és el que em va dirigir. Jo només dic el que diu aquí, a no ser que aquí també s'ha referit aquí a mig any de l'any 2012, és que no cap d'entendre. I després, dues coses en el que és aquesta taxa. Nosaltres trobam, senyor Valda, que el preu del columbaris, 400 euros, trobam que és bastant elevat. És a dir, no se pot comparar amb el que és una tomba, no se pot comparar amb el que és un nítxol, però 400 euros d'un columbari, quan nosaltres creiem que el preu, supos que se fa un preu de mercat considerant altres municipis i tot això, però és la veritat, nosaltres els altres municipis els respetam, són un punt de referència, però tampoc no ho compartim. Nosaltres el que hem de mirar són els preus que nosaltres realment que podem posar i 400 euros per tenir allà el que és un columbari de manca reduït, ens pareix un poc exagerat. Davant d'aquí, senyor Valda, espero les seves explicacions i després, en el segon torn d'intervenció, nosaltres ja direm el que trobarem en aquest sentit. Moltes gràcies, senyor Valda. Sí, gràcies a tots. Jo intentaré respondre-vos un poc el que ara si estàs a la vostra tessitura, diria, en fem la meva dels senyors Macias. Esperaré, segon torn, segurament, quin és el posicionament de l'oposició per argumentar el nostre per com a equip de govern. Però bueno, intentaré en tot cas donar una pinzellada a lo que sé, perquè hi ha arguments que són reiteratius i d'altres no. Mem, no se fan a trossos. Una cosa és que no s'hagués fet mai. El que se va dur a provar en el mes de setembre va ser sense les certificacions i aquí el que se dur és una reducció de taxes i impostos. Jo com que l'equip de govern no m'ha costat distingir molt clar del que estem parlant, aquest és el motiu pel qual, per una part, van ser bonificacions, que vos record que hi havia el tema de les façanes, el manteniment, i el tema després del transport del centre de dia, les obres per temes de mobilitat de la vida, les bonificants, i després el que eren les energies alternatives. I aquestes varen ser les bonificacions, a grosso modo, que se varen dur fetes de bonificació. Avui és una altra cosa, el debat és la reducció, la congelació, o l'augment, que en aquest cas no n'hi ha, de taxes i imposts. Aquí és totalment diferent a partir d'aquí. Segon, per què un 15%, un 3%, que pot ser la mateixa pregunta quan tinguem el debat de CIBI, o un altre quan tinguem el posterior debat de la taxa de fens? La mateixa pregunta se pot formular en cada un dels punts, perquè és un tema de voluntat política única i exclusiva. Escolti, però vostè, he volgut entendre, sap que hauran de començar a pagar molt l'any que ve, dels préstecs? Sí. Quina és la base que té l'equip de govern per poder arribar a prendre aquest criteri? El superàvit de l'any 2012, perquè el 2013 no el tinc, però la fulla de ruta està marcada. I com que teníem un superàvit de 800.000, amb aquests taxes i impostos que deixarem de recaptar, arribarem a prop de 300.000 euros i així tot queden 500.000 euros que han de poder anar a lo que és l'amortització del préstec que poden tenir haver de pagar a tots segons trimestres per l'any 2014. L'altra qüestió és, ara resulta que l'equip de govern pren una mesura per el que li han anat recordant els grups de l'oposició respecte a l'estanatori. No, no, molt senzill, però hi ha un problema. El Partit Popular se va comprometre amb una legislatura de 4 anys. Nosaltres estem aplicant el programa. Hi haurà coses que se poden fer el primer any i hi haurà coses que se podran fer el darrer. I el que tinc clar, i això, quan hem xerrat d'economia ja n'hem xerrat altres vegades en el plenari, és que nosaltres no podrem sortir en grans obres amb una gran inversió com hagués pogut fer a través del planer o altres tipus d'inversions que hi hagués planificades altres legislatures passades. No dic només la seva, dic altres.
Per què no ho podrem fer? Perquè no teníem el capítol d'inversió, el capítol 6, això ho sabeu, i el pressupost n'és el coix d'aquest capítol. En canvi, aquí on podem apostar és intentar ajudar un poc en el pes de la butxaca dels ciutadans. I aquesta és la política que no va bé de nou avui quan la vos explico. He intentat explicar-la altres vegades. Que després de lo que se decideix hi podria haver coses que potser s'incorporin. Sí, però també se podran incorporar dins l'any 2014, perquè s'aprovaran el 2015. I no estem obligats a fer-ho complir tot el primer any. I els tirs van en aquest sentit, no van en cap altre. Després, a nosaltres ens toca, com a equip de govern, la veritat, acceptar aquests punts que ens puguin aportar, siguin de crítica o siguin constructius. Però jo també els hi vull expressar que el que intentem en aquest sentit, i crec que econòmicament no entendríem molta discussió, igual que el que li passa a l'Ajuntament de la Pobla i està passant a molts altres municipis, és que s'ha hagut de redreçar el que és la situació econòmica d'una manera brutal. I si després a mi me voleu dir que no ho entenen, haver de respectar, no serà perquè no ho hagi explicat una vegada i dues. Que me volen dir que faig demagògia, hauré de respectar, però no serà perquè no ho hagin deixat d'explicar, perquè el rumb que s'ha marcat per aquesta legislatura, que no en tenim molt més, és el que hi ha. I és el que, en definitiva, avui se dona una passa més i se du a plenari per aprovar. Amb aquesta humilitat no podrem sortir a dir han fet pluvials, hem adoquinat, han fet inversions, no poden sortir, no, jo ho tinc clar. Però si podem que l'Ajuntament pugui donar sa cara i dir, escolti, han sortit que han fet un esforç per baixar impostos i taxes, amb allò que realment sigui factible, perquè no es tira a la piscina sense aigua, seria una irresponsabilitat si jo digués, escolti, vàrem fer 800.000 euros de superàvit, l'any que ve hem de començar a amortitzar el préstec i ara deixam una escatxada de taxes i impostos a 600 o 800.000 euros que deixessin d'ingressar. Així sí que seria un irresponsable. Però de la manera com crec que està planificat no és una irresponsabilitat, sinó que, mirant-ho bé, aquells que els hi toquin governar el 2015, siguin nosaltres o siguin uns altres, a nivell de comptes municipals segurament se trobaran en una situació molt diferent a la que se va trobar aquest equip de govern quan va entrar. Responsabilitat només de vostès? No, no van per aquí estils. És un tema històric, és un tema de legislatures i és un tema de sistema que s'ha anat repetint al llarg dels anys. Realment, senyor Vidal, té la paraula. Gràcies, senyor Socias. Sí, jo li he donat, senyor Vidal, que sou un mal alumne, perquè no l'he entès. I com que no l'he entès, no l'he entès. Vostè fa un missatge cercat, vostè compta la seva veritat, i jo li he de posar damunt la taula que, a més de la seva veritat, no existeixen d'altres. Tot el que hem aprovat l'altre dia i el que aprovarem avui no pot entrar en vigor fins dia 1 de gener del 2014. Ja li vaig dir l'altra vegada, on va dur una taxa de transport per les persones que van al centre de dia, on va dur un tema d'una façana, on va dur de les façanes, vale, va voler vendre l'aparell molt bé, que vulgui vendre, però per el manco m'ha decidit que a mi no m'ho ven. Si la premsa el vol comprar, això és gratis. Però a mi no m'ho van, perquè totes aquestes taxes no entren en vigor fins dia 1 de gener del 2014. I aleshores, el que fa, normalment, el equip de govern, fins i tot el Partit Popular, fa un plenari, entreguen la documentació a l'oposició, com la volen entregar a nosaltres, veiem la radiografia global de la proposta que ens proposa per l'any 2014 i a partir d'aquí anem fent. I vostè només ho fa així per una qüestió mediàtica, que se creu que li anirà bé. Allà vostè, ja, crec que no li anirà bé. I una altra qüestió que també ha quedat clara, no? Tot el que aprovàvem el mes passat i avui fins diu de gener no entra en vigor. Però vamos, a la setmana que ve tornem a fer un altre plenari per tornar a parlar una altra vegada de l'escola, del preu públic del poliesportiu, de la taxa, no sé què, i però, ja me va bé, però fer-ho cada setmana. Però crec que vostè, això, si miràs tant per ser arcs municipal, procurarà més fer un plot, ja n'haurà dit tres. Però vamos,
dit això, voluntat política. La voluntat política la pot tenir. Vostè té voluntat electoral. Serà voluntat política. Perquè vostè sap que no està en condició per baixar. Serà voluntat electoral. Que després, qualcú li dirà, qualcú no li dirà. Jo li dic, això és voluntat electoral. I com que voluntat electoral és voluntat política, aquests capritxos s'apaguen, senyor Vidal Serra. I en el proper punt explicaré com s'apaguen. Perquè es queda, això que porto avui aquí, eh? Es queda. Però això no és voluntat política. La voluntat electoral està dins la seva competència i dels seus regidors a Proveró, que no té res que dir, però val d'obret, això, no? D'obret, val, i en parlant. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Socias, senyor Capó. Sí, res a dir, moltes gràcies. Gràcies, senyor Comas. Gràcies, senyor Valda. Seria tan amable vostè, el senyor interventor, que m'explicàs el que havia demanat? Sí, jo li comentava, almenys si volia que li explicàs, i després ja dic que estàs intervenint. Sí, aquest. Sense cap dubte, és la mateixa voluntat que teníem abans, és la mateixa d'ara. Senyor... El que he vist, l'any 2012, són 21.000 euros que van ingressar. En l'any 2013, d'uns 10.000 euros. No m'ho suposar que d'aquí a final d'any m'haguessin fet 30-35.000 euros. L'any 2014, si fan 30.000 euros, un 15, només un 15%, ja són 4.500 menys per l'any 2014. Primer que la cosa estigui a punt, que per l'any 2014 s'ha baixat respecte a l'any 2013, per l'opció de 4-5.000 euros. Tot dependrà de l'utilització del territori. Segons el que diu, però segons el que diu aquí, no apareix així, senyor Batla. Senyor interventor, aquí diu, l'any 2012, tot l'any 2012, 21.000 euros. De gener a juny de l'any 2013, 17.000 euros. Això vol dir que si més o menys tenim les mateixes perspectives, l'any 2013... Seran 35.000 euros. Això vol dir que l'any 2013 han tingut 12.000 euros més d'ingressos que l'any 2012. L'any 2013 no sé què pujarà. Jo tinc mig any, per 17.000 euros, també s'ho podrà com un any, per aquest any 35.000 euros, el doble. En aquest cas, no un 7% menys. Però aquí diu que se pot suposar una pèrdua d'ingressos entre 4 i 5 euros. L'any 2012. Però no és així. Cobrarà més, senyor interventor? L'any 2012, si ho baixam. Si ho baixam, però mem. Però ja els números estan en funció comparativa 2013-2014. Si tu l'any 2013 cobres una quantitat, l'any que tu baixes per l'any 2014 un percentatge, per l'any 2014, si t'haguessin de servir en una de les funcions, correcte. Si és d'aquesta manera, sí, senyor interventor. Aquí, aquí vostè mos posa com a any de referència 21.000 i després mos diu l'any 2013 34.000. I l'any 2014 no ho sabem. Però si hi ha, si ha el mateix suport, si hi ha el mateix suposo, si hi ha el mateix... L'estimació per l'any 2013, quina pot fer l'estimació? 30.000. Un 16%, un 17% menys, quan s'hi ha? Però d'aquest 30.000, i no perquè mos posa l'any 2012 aquí 21.000? Com puc de referència? Com a referència d'un comprat... Com l'any passat va cobrar una quantitat i un any vull que està. Aquests 4-5.000 euros menys que cobrarem no tindrà res que veure amb tot el que és l'any 2012, tampoc. No. Ah, perfecte. Només fa una cosa... Perfecte. Es diu posant per posar. Em passa a ser interventor. No, no, però jo dic, ho posant per posar, de formes políticament... No, que ho posi per posar, és interventor. Senyor Batla, senyor Batla, si no té cap... Sí, amb això no té cap referència. Anem a debat. Ja ho he entès, senyor Batla, ho posant per posar, ja està, no té cap base, ho posant per posar. Que els ingressos que mos produeix el territori amb aquesta baixada, si tu m'ho haguessis demanat, jo t'hauria fet aquest càlcul i jo m'he anticipat a la pregunta i ja te les fas. No.
Està molt bé, això. No t'ho dic, encara. Està molt bé. De totes formes, ara que ja aquest aclariment, que no m'he aclarit, però vamos, tot el contrari, qualque vegada estàs un poc més embuat, però s'entén, s'entén. Anem en el tema, per favor. Volem aquí el segon punt d'intervenció. M'ha agradat molt quan el senyor Balda ha dit que això és una decisió de voluntat política. I voluntat política vol dir que ara venen les eleccions i he de justificar que he fet qualque cosa, perquè feina no l'he feta, en aquest cas he de justificar que he fet qualque cosa. Quan dic que he justificat que he fet qualque cosa vol dir, posaré un exemple, s'empedrat de lo que és aquest tram d'aquí, el xecaré dues vegades perquè una no basta. M'explica, més o menys, se va fer, ara se torna a aixecar, i si gent diu, com així, fan tanta feina aquests? El que no diuen és que se repeteix la mateixa obra perquè ja l'han feta malament. I d'això, més o menys, és igual. Jo no podré justificar cap inversió, però faré veure a gent que ha fet molta feina, i així, durant dos anys, he pujat les taxes i els imposts, i ara, el darrer any, faré veure que les baix. No és així, per molta voluntat política que vostè vulgui dir, no és així. Jo crec que vostè ha dit una cosa, una seria irresponsable no recaudar els dobbers que te marca la llei. I supos que els altres companys, i jo mateix, li recordarem en els altres punts. Però senyor Balda, vostè ha dit la paraula, irresponsabilitat. I jo li vull dir que vostè, políticament, supos que fa el correcte per justificar la seva feina que no n'ha feta. Però també en el mateix temps és un irresponsable. Sap per què, senyor Balda? Perquè d'estenatori deixaran de recaptar 4, 5 mil euros. Desfens deixaran de recaptar 190 mil euros. De CIBI deixarem de recaptar 300 i pico de mil euros. És a dir, deixaran de recaptar per a l'any 2014 600 mil euros. I vostè ha dit que seria responsable deixar de recaptar els dobbers que marca la llei. Va ser responsable, ho ha dit vostè, no ho he dit jo. Davant d'aquest fet, responsabilitat i responsabilitat hi és. El que passa és que nosaltres ens mantenem en el mateix. Durant dos anys ho he pujat. I així ja ho he demostrat. De l'any 2011, entre l'any 2012 i l'any 2013, en el territori va pujar un 6,25%. I ara deix que el baixau un 15,50%. És veritat. De lo que heu pujat, ho baixeu, però la veritat no és aquesta. Entre i entre hi ha el terme mig. La legislatura dura 4 anys? Sí, la legislatura dura 4 anys. Un val també dura 90 minuts més del que pageixen. En aquest cas no val. Jo no puc enganar la gent. Jo no puc dir a la gent que baixaré i puix i després vaig pràcticament el mateix. Jo no puc enganar la gent en aquest sentit. Però la gent sí que hi ha una cosa que crec que aquesta legislatura haurà pres. I ha estat en recordar-se'n de tot el que han fet durant aquest període de temps per després valorar. Si se'n recorden, mos posaran a cada un en el seu lloc. Si no se'n recorden, igualment mos posaran a cada un en el seu lloc. El que jo li vull dir és una cosa, senyor Balda. No val, no val, perquè aquí vostès mos presenta avui un preu, el que és aquest tema concret del cementiri, i jo li diré que els preus que vostè aquí mos presenta, segons quins, per nosaltres se mantenen que són massa elevats, i segons quins, la baixada no és el que la gent inicialment s'esperava, encara que sí que sigui una baixada minúscula. Davant tot això, nosaltres, senyor Valls, ja li diré, nosaltres, si idea inicial, tot el que són baixades sempre estem d'acord, que nosaltres, encara que sigui poc, no li votarem en contra. El que sí que li diré és que faci un pensament, encara vos queda un altre any per baixar taxes i imposts, i que la propera baixada que pugueu fer, la pugueu fer en millor mesura i també en millor responsabilitat. Perquè després, com molt bé se diu aquí a qualque informe de l'interventor, en els pressupostos haurem de cercar de bon aquest dobbers, de bon surten. Vostè ha dit que aquests 500 mil euros que sobraran seran per pagar amortització dels préstecs que a partir de l'any que ve, l'any 2014, començarem a pagar. Jo li demanaré en el seu moment i aquests 600 mil euros que deixen d'ingressar de bo el destruiran, senyor Balda, perquè crec que és qui governa té la responsabilitat en tot moment
d'intentar fer feina per guanyar unes futures eleccions, però també té la feina de no enganar en el poble com crec que vostè en aquest moment ho està fent. Moltes gràcies, senyor Bona. Sí, gràcies, senyor Comas. Deixarem d'ingressar, després ja anem a la quantitat. El que deixarem d'ingressar quedarà dins la butxaca del ciutadà. Hem d'anar clar, és el que xerrama. És a dir, és que no recaudarà l'Ajuntament és perquè quedaran dins la butxaca del ciutadà que no haurà de pagar perquè li han baixat. I després m'acabi d'aclarir un concepte. Jo som qui és responsable perquè deix d'ingressar 600.000 euros i després, quan acaba, me demana que per l'any que ve encara afinem més i n'afegiguem més en el banyat. I no han xerrat de la quantitat encara. No ha fet mai lògica, vostè. No ha fet mai lògica. Si hi ha el B i B, C, A, C. Això són Bartenes, no són jo. No, no, no. Senyor, escolti, senyor Comas, respecte, perquè jo n'hi he tingut molt. Ah, perdoni, senyor Bada. Ja és quan t'ha sentit exactament que el que no va fer... Senyor Bada, perdoni. Políticament. Li demano perdó, en sèrio. Sí, no, cap problema. El que no poden fer és dir-me responsable políticament, xerrant, i després demanar-me que encara m'hi enfoxi. Però afegiré més, perquè m'avançaré jo exactament el que estem xerrant. El senyor Socias ho podrà dir també a la pròxima intervenció. Un 3% de CIBI, 3 milions d'euros que tenim de recaptació, suposen a ser uns 90 i pico, entre 90.000 i 100.000 euros. Un 20% de fons comercial de 592.000 euros que hi ha previsió d'ingrés, tenen a ser 120.000 euros més. D'acord? I després, el que hi pugui haver d'altres qüestions, que estem de les bonificacions que varen dur en el passari. Tenim aquí el tema d'estanatori, on anem a uns 300.000 euros, mai 600.000 euros. Perquè per això, 300.000 euros, segons vostè, que havíem de fer d'IBI. 190 de fens i 5.000, ja dic que eren 600.000, i a mi me'n sumen 495.000, que no ho són, tampoc. Però bé, per això hi ha el pressupost, estan per cent de la recaptació per poder treure exactament quins números reals estem parlant de falta. Li afegiré un punt més en el raonament econòmic perquè crec que és important per tots. Ja no només és el superàvit de 800.000, que no saben si ho serà per 2013. Però escolti, deixant de recaptar 300.000, i en tindran 500 per pagar l'amortització, d'acord, del deute, després estamos que van refinançar fins l'any 2022. Correcte, a la càmera, i li record, queda un major ingrés que no estava comptabilitzat de l'estat d'aportació en aquest ajuntament de 400.000 euros més. La qual cosa ve que ja m'ho guardam a la càmera per si de cas mos bé som, en qualsevol moment estrets contra la paret i tal i com venen dictaminada la fiscalització en els ajuntaments per part dels ministeris. I aquesta qüestió és un tema que ja han enduit de modificació de crèdit en aquest plenari per import quasi de 250.000 euros i mos falta un tram o més que aquest sí que vendrà en el ple de novembre o quan facem un plenari per acabant d'any sí que m'agradaria arreglar el pressupost del 2013 i ja aprovar el del 2014. No anar fent feina amb pressupostos que aprovàvem passant Nadal moltes vegades i allà era impossible tenir una planificació estratègica dels números que comptabilitzen l'Ajuntament. Jo vos intenso molt francs en els números, i econòmicament parlant intent a ser transparent. Una altra cosa és que no ho vulguin entendre. Jo no puc fer més esforç del que estem fent en aquest sentit. I escolti, i li tornaré a repetir. L'Ajuntament, aquests 300.000 euros de manca d'ingrés que tindrà, a lo millor s'hagués pogut permetre anar destinant-los a inversió. Per pressupost del 2014. Ha optat que no. Perquè és més important prioritzar la butxaca del ciutadà en aquest moment que no sortir en grans obres o el que li vulguen dir. En aquest sentit, jo sí que els hi he de reiterar que la voluntat és purament política. I si l'any que ve puc, i aquest equip de govern pot,
tornarà a clavar una altra baixada, i no perquè estigui a porta electoral l'any 2015, sinó perquè la ruta del barco és aquesta del primer dia i no és nova. Si miren les intervencions que hi pugui venir al plenari, s'entamaran i la podran veure. Amb altres coses, bé, però amb aquestes és el mateix discurs que vam fer el primer dia i és el mateix discurs que mantenem ara. I una cosa més, per lo que són les calúnies, perquè ja puc interpretar les males interpretacions o les interpretacions diferents. Aquest equip de govern no torna a aixecar cap adoquinat, eh? Que li quedi clar. Abans de la balla jo ho vas a l'hostal. D'acord? I així com he arreglat l'adoquinat a damunt la plaça, també n'he arreglat en el carrer Golet, ja, eh? Amb un invernal de vora el videoclub de Campons. I el va fer vostè a Sant Balda. La segona. I que quedi clara. Posar ordre de feina, no perquè n'hagin gastat més i hagin estat més manfordades, han fet més feina que aquest equip de govern. Perquè negociar contractes i arribar a acords i intentar posar ordre tot el que hi ha, feina ben abastament sí que m'ho adó. Una altra cosa és que la priorització, perquè no anem a Balcana, no és la mateixa que havien fet. Perquè la reunió d'aquests regidors, quan molt seguim és a on poden tear, a on poden fer, sense rompre el conducte, eh? O la relació, ni la bona convivència social, ni que molt faci mal. Aquesta és l'espera que se va apostar d'un principi, aquesta és l'espera que continua aquest bala i aquesta és l'espera que acabarà la legislatura. I si puc, per l'any 2015, ja va de l'any. Ell tornava baixada, i ell tornava bonificacions, i ell tornava totes les qüestions que facin falta si servei per ajudar a la butxaca del ciutadà, que, degut a circumstàncies, són molts els anys durant els quals ha anat pagant al llarg, no de la seva legislatura, ja li torno a dir, sinó de totes les que mor venen d'enrere, i el sistema amb això també ho va a favor. Molt bé, si voleu idò, passam a votació dels punts, que tindrem més debat posterior als altres punts de la modificació. Vots a favor de la modificació de l'ordenança? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, gràcies. I passam al següent punt de l'ordre del dia, exactament és el punt sempre es pot parlar el temps. Sí, ja està, gràcies. És el punt número 4, que és el dictamen de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de fens. Bàsicament, en aquest punt, tal com s'ha informat a la comissió informativa i per no reiterar el contingut de la mateixa, el que se fa és una baixada del 50% la taxa de fens de servivendes en sòl rústic. Aquest tema no ve motivat simplement per un criteri polític, sinó també per un criteri de retirar els contenidors dins la zona rústica, tal com vàrem expressar, degut a el mal ús que se'n fa dels mateixos contenidors i moltes vegades, m'atreviria a dir, la gran majoria no són els que en fan un mal ús gent de la pública, sinó gent de fora poble. I l'altra ve donada, el que és la part de fens comercial, aquest sí que és un tema que també electoralment se'n va comprometre el Partit Popular, així com hi ha mesures que afectaran el conjunt de la ciutadania, hi ha una rebaixa en aquelles empreses autònoms que estiguin afectades per la taxa de fens comercial del compromís de reduir un 15% i excepció del que són els bancs i les grans superfícies de supermercats, els hi dèiem en aquestes, Mercadona, Eroski i per exemple. I finalment, com no, també el compromís, i aquí ho dic públicament, així com ho he dit també en petits comitè, de mentre sigui valla el senyor Vial Serra, d'agafar un compromís de reduir aquesta taxa d'un 10 o un 15% anual, la qual cosa ja vos abans que aquesta sí que continuarà baixant l'any que ve, per tal que la regularització d'aquesta taxa de fins comercial hi hagi un moment que no doni un suport a damunt les empreses com ha anat donant al llarg de tota una sèrie d'anys. Res més. Senyora Vidal, té la paraula. Gràcies, senyor Barba. En la nota d'aquesta reducció no estem d'acord, perquè com vostè va ja dir, que no vol pagar la butxaca del poble, que això ha fet que no hi hagi la butxaca del poble, però aquí n'hi haurà els particulars, no els
del sotatoperà, a troc que l'home percuteix en tothom, sí que potser en vez d'un 20% que porta aquí de disminució se podria fer, però no, 15% que repercuteix en tot el poble. Després també vol dir que sobretot en la zona rústica, en la zona rústica és perquè es perdiran els contenidors. I jo me demano, i això, a vos tirarà la gent que això, que es posarà un mes punt de bruts, se vigilarà això o com ho faran. I aquesta baixada menys també tindrà una mimba de serveis. I com també li han dit al meu company, i jo abans no havia dit, jo crec que això és molt a l'estora lista. Suposo que el 2015 els baixarà tothom. Espero que els baixi tothom, ja que ara també... Que està bé que els baixi els comerços, que els baixi els comerços, això també ho dic, baixar a tots els pobles, perquè veig que el Partit Popular és una cosa que està fent ara per tot, no sé si és una estratègia que està seguint, però els baixi a tothom. Gràcies, no tens més de dir. Sí, gràcies, senyora Vidal. Sí, gràcies, senyora. Ja, l'únic que estic content d'això és que no serà en classe de modificació de les normes com el va dur vostre aquí per donar suport a la petita i mitjana empresa de la pobla, perquè no n'han tornat sobre res i no existeix, ja, no sabem què va fer. Aquell dia, en el seu moment, era la revitalització del poble, amb interessos particulars que s'ha pogut, com a mi, demostrar, però amb el suport al final de la legislatura, com que diuen, haurem de parlar què va fer amb aquestes normes, si existeixen, el que ha pagat d'aquestes normes, si va pagar i se duran endavant, o si simplement va pagar perquè un moment donat va tenir un capritxo i ara no el duen davant, o el mateix el desconsell insular li han aturat. Però diguem, parlant de lo d'avui, vostè té una recaudació aproximada de fent d'activitat de 600.000 euros. 100.000 euros de 1.356.000, que és el total, suposa bàsicament el 42% aproximat de la recaptació. I vostè diu que són 120.000 euros almenys que cobrarà, això és vera. Però vostè no diu, però si ho diuen els papers, que ja venim d'un dèficit tarifari de 190.000 euros. Per tant, si només hi afegim aquests 120.000 que diu vostè, que per jo crec, i així costarà en banda, que passaran els 150.000 i 160.000, o sigui, segons els meus números, però emplearem el que m'haurà donat vostè, perquè això ho firma l'interventor, com que ha dit que antes eren bons els números de l'interventor postenatari, també ho deuen ser perfecte, que tenim un dèficit tarifari superior a les 330.000 euros. Què vol dir això? Que el que ens costa o el que recordem hi ha 330.000 euros. Bé, perfecte. O podríeu fer gratis, també. El que passa que nosaltres tenim els ingressos que tenim. I quins ingressos tenim? Les taxes, que normalment tothom procura que complesquin el que és el cost, sempre un euro menys, mai un euro més, però en aquest cas és un 20% que estem per davall, un 26% de la taxa és deficitari, i haurem d'agafar això de lo que et sigui i de lo que són les aportacions de l'Estat, perquè d'infraccions urbanístiques vostre només ha calculat 6.000 euros, i jo m'han de recaudar 1.500, tots els pobles d'Espanya que se fan menys d'infracció urbanística. Aquí, jo segur que quan t'ha arribat el Partit Popular ha dit, no posarem ni una palada més de ciment perquè aquesta gent són molt durs amb això. És increïble. I resulta que vostè necessitarà 330.000 euros més. I llavors el detrourà. Per molt això li he dit que era necessari veure tota la pel·lícula, no capítols. Jo no puc imaginar com acaba la pel·lícula. Jo no puc imaginar. Perquè m'agrada molt el cine, però n'he vist moltes, m'entén? I això torna a ser una vertadera pantomima i una falsa. Que vostè sap que, a més, no se la pot permetre. I si vol reactivar l'economia, perquè jo vaig llegint el diari, no sé si s'atrevirà a dir-ho aquí en micro, perquè costa impacte, que me penso que se va dir per diari, que volia que les empreses i els comerços de la pobla pagassin 0 euros de fet.
I jo, que visc a una casa, 180. I jo, que tenc una casa buida, que no hi viu ningú, 180. I jo, que som una persona major que visc tot sol, que només som una que nostra, 180. Ara els comerços no paguen res. La companyera del PSM li ha dit, i això que estava que vos tot miràs, en vez de fer aquesta... Si volia fer aquest capritxo, que és un capritxo que a més no se pot permetre, no té del pes. No té del pes. No té del pes. Perquè si vostè comença a xerrar tan bé de què del pes, hem de dir que aquest ajuntament no ho va ser, l'amo, el miracle de Wall Street, perquè fa un any i mig aquest ajuntament els envien de amb una grua perquè no podien pagar res, i vostès, amb un any i mig, amb dos, ara resulta que l'ajuntament més sanejat del món. Bueno, estic content de la seva intervenció, que ha estat potenta, ràpida i sobretot brillant i eficaç. Però ja sé que no és vera. Jo sé que no és vera perquè aquests 330.000 euros que tenim d'aquí, vostè haurà de llevar molts de serveis en els ciutadans de la poble quan faci pressupost. I els empobrirà. I a la gent que més ho necessita l'haurà d'empobrir a l'hora de fer els pressupostos. Perquè després parlarem de Civi. I en tot cas, si volia fer aquest brindar al sol per sortir i fer una reunió als comerços la setmana que ve, allà a la congregació, digue'ls tot això, que estaran contents, evidentment. Si vostè baixava un 10% el rebut de tots els pobles, un 10% tenia el mateix resultat econòmic que si no es baixa un 20% ser empregut. Per tant, si vostè fa discriminació amb això, jo li he de dir que si el que vostè vol és dinamitzar l'economia, aquesta paraula d'emprenedor, i dinamitzen, escolti, totes les persones i les famílies que han de pagar fens, totes les fens que no paguen, ho poden gastar en les empreses. No compren. Si jo he de pagar 200, demà em pago 150, tens 50 euros més per gastar. Ah, per estalviar. No, home, crec que n'hi ha pocs que estem en condicions de poder estalviar. Per tant, això és una idea, una altra vegada més, que no s'aguanta. És massa electoralista. Evidentment, en el que li afecta n'estarà content, però com a responsable vostè, que ha volgut venir fins ara a dir aquí que era un responsable de si com a ministre del públic, la cura que tenia en sols números, després t'ho tornen en bord una altra vegada més. Vostè ja va ser un irresponsable quan va firmar en sols bancs en el 6% i el tenien els dos, i ara torna a ser un irresponsable perquè sap que el pressupost del 2014 no els atraurà ni en calçador. I tornen a entrar en dèficit. I la seva gran obligació era en el cent en superàvit. En Romanet de Tresoreria Positiu. I quan xerra d'inversió, li he de dir una cosa que potser si l'interventor li podrà fer un poquet de llum. Jo no n'hi vull fer gens. Però li diré que vostè no en pot fer d'inversió. Per llei, ara mateix no pot invertir. Ho sap. Seus companyeros del CUDI, que tenen 7 milions d'euros dins la caixa, tenen pegues per invertir. Vostè que en deu 9, també en deu tenir. Dit això, crec que si creu que això és la manera d'arribar a bon port, allà vostè se l'ha jugada, però evidentment, ja l'he dit, jo m'agrada molt el cine, he vist moltes pel·lícules i sé com acabarà aquesta. I per desgràcia, acabarà malament un poble. Gràcies. Sí, gràcies, senyor associat, senyor Capó. Sí, no, nosaltres molt ràpid, l'únic que farem és una pregunta. Degut a l'informe de l'interventor, que comença dient que la diferència de 190.000 euros respecte a la recaptació l'any passat s'agreujarà l'any 2014 i que això haurà de ser s'haurà de tenir en compte per confeccionar el pressupost de l'any que ve. I precisament la pregunta va aquí. Va degut en el pressupost de l'any que ve. Perquè jo penso que el que s'aprova aquí ha d'anar a missa. El que s'aprova aquí s'ha de procurar durar fins a l'extrem de màxim. Estic xerrant com una vegada més del pla d'ajust. I no entenem
com el pla d'ajust que estava previst que les taxes havien d'augmentar progressivament, ara resulta que tenim 190.000 euros manco més altres rebaixes. I la pregunta és, ja la faig, com afecta això en el pla d'ajust? Com afectaria això en el pla d'ajust? Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, senyor Capó, senyor Comas. Moltes gràcies, senyor Balda. Nosaltres també començaríem amb una pregunta, i bastant parescuda a que ha fet el company senyor Pec Joan. Senyor Pec Joan Capó, aquí, segons el que mos diu, per a l'any 2013 hi haurà una diferència entre pagaments d'ingressos de 189.995,33 euros. Aquesta quantitat se veurà incrementada, se veurà agreujada per a l'any 2014 en la proposta d'aquesta de baixar, de reduir un 20% les tarifes empresarials i un 50% a el que és el fent de sòl rústic. Nosaltres aquí ens agradaria saber, veurem aquests 189.000 euros, sobretot perquè també quedi en bata el que ens estan dient en aquesta resposta, aquest 20% i aquest menys 50% que se llevarà de desfens dels habitatges dins sòl rústic, quina quantitat aproximada repercuteix. És a dir, el que tenim més o manco clar aproximadament són aquests 199 menys 199.000 euros, i ara aquesta diferència, per el que se disminuirà o se reduirà entre aquest 20% i aquest 50%, a veure mem en quina quantitat li han d'afegir en aquests 190.000 euros. És per poder debatre el que ha dit el senyor Balda de les quantitats més o manco corresponents. A partir d'aquí, senyor Balda, jo el que li he de dir és una cosa, i l'opinió, com a normal, la seva, vostè és el que comanda, i vostè sou el que ha de decidir. Però també jo m'agradaria primer fer-li una pregunta. Vostè té regidor o regidora d'Economia i Hisenda? Perquè no defensa aquest punt d'ell, per el Balda sempre és el Balda i té tots els punts de vista. Però també ens agradaria saber quina és l'opinió de la seva regidora, veurem en aquest sentit, veurem què opina. A partir d'aquí, pues, hi ha una altra diferència en tot el que és l'equip de govern, en tot el que és l'equip de govern i en tot el que són els partits de l'oposició. L'equip de govern pensa que el seu per a l'any 2014 ha de reduir una mitja d'un 20% a tots els fets dels comerços i indústries de la majoria d'aquest municipi. Nosaltres, els que estem a l'oposició, pensem el mateix, perquè no se debereix aquest 20% que vera que els comerços, indústries paguen molt, però perquè no se fa d'una manera pausada, consensuada i sobretot escalada, i a l'hora de baixar de cop i volta aquest 20% en el gremi que se li afectarà per a l'any 2014, no ho féssim a les famílies que, com molt bé se diu aquí, també estan necessitades. Aquí, si nosaltres llegim el que diu l'informe d'intervenció, senyor Balda, ho diu molt clar. Aquesta proposta obeix a raons d'oportunitat, és la veritat, i vostès en aquest sentit que ho venen, i enteneu, i així ho heu dit, que és voluntat política, en aquest cas oportunista. I també afegiu, i a causa de la situació de la crisi econòmica actual. I ara és aquí la pregunta, senyor Balda. Durant aquests anys, a veure que els comerços, empreses, indústries, ho passen malament, però també la majoria de ciutadans del nostre poble també ho passen malament. Quan vostès fan aquesta baixada del 20% només en els comerços i les indústries, m'imagino, perquè supos que s'ha analitzat, que és que pagaven molt, però també em dona la impressió que no s'ha analitzat que els particulars també paguen molt. I si a més d'una raó d'oportunitat aquí l'altra causa és la situació de crisi econòmica actual, pues era el moment per començar en guany a baixar també a tots els fets dels habitatges a nivell particular.
totes les cases, i el senyor Lluís Socies en això ho ha dit molt bé, tant si hi ha membres dins un habitatge, tant si hi ha 10 membres com si n'hi ha un, paguen la mateixa quantitat. Nosaltres aquí li posem damunt la taula, és un tema a estudiar, és un tema a tenir en compte. No produeixen mateix fens una família amb 6 membres que una família amb un membre. No produeixen mateix fens una família amb 4 membres que un matrimoni de jubilats i pensionistes que són 2 membres que just en produeixen. Davant d'aquesta situació, nosaltres ens agradaria que en aquest punt que se du avui aquí, abans d'aprovar-se, i nosaltres ho recolzaríem, pues se fagués dues coses. La primera, senyor Batlle, és aquest 20%, per a l'any 2014 que se faci d'una manera escalonada i progressiva i s'apliqui un 10% a tots els habitatges a nivell particular i després l'altre 10% també en els comerços, i per l'any 2015 que vostè ha dit que també baixaria la majoria de taxes i imposts, pues ja se farà un altre escalonament o una altra baixada en aquest sentit. Després també posant damunt la taula, senyor Batlle, que seria una bona decisió, i políticament i no políticament, políticament perquè la gent ho agrairia i després la butxaca també ho agrairia, que és aquest altre punt que vosaltres feim menció aquí, i és tenir en compte a tots aquelles famílies que cada un de casa seva pues, els membres a l'hora de produir fens. En part és una feina que supos que és enredosa, és complicada, però davant d'aquesta situació que està travessant també complicada econòmicament per aquesta crisi que patim, moltes famílies ho podrien tenir en compte, se'n podrien aprofitar i en el mateix temps això seria d'agrair. Nosaltres creiem que el que és aquest percentatge que s'està llevant en els comerços i indústries pot ser encertat i inclòs se pot mantenir. Però també trobam que els habitatges d'espens particulars també s'hauria de baixar, sobretot tenint en compte l'informe que l'interventor diu i que és en el que se basa aquesta baixada. Raons d'oportunitat i sobretot per la causa de la situació de crisi econòmica actual. Vull fer constar que aquesta crisi econòmica actual la pateixen els comerços, les indústries, les empreses, però també la pateixen sobretot aquestes famílies que tant les hi costa arribar a final de mes. I per lo que és, a llevar els contenedors, d'inrústic, nosaltres, senyor Batlle, no ho veiem massa clar, però també li diré per què. Durant bastant de temps en el nostre municipi hi havia bastant de punts i de focus incontrolats d'enderrots. La gent tirava aquí on tirava. I jo en part li he de donar la raó que et vera que aquí on estan ubicats dins el rústic aquests contenedors, pues, moltes vegades tiren més gent de fora o gent que no pertany a aquella zona que no els que estan vora terme. Però d'aquesta manera els punts els tenim controlats. No hi ha aquests punts, aquests focus incontrolats que tan mala vista, mala impressió donen. Si ara nosaltres llevam tots aquests punts, pues, realment, i miri quin dia li dic, tant de si pot afectar a vostè com els que vinguin darrere vostè, tornaran tenint el que varen tenir ja fa molt d'anys, que la gent tirava fens, tirava enderrocs, tirava brutó a qualsevol indret. I això farà que el nostre municipi se torni a convertir a les llargues en punts i en focos d'aquests que no podran controlar i faran i donaran una mala imatge del nostre municipi. Jo m'agradaria, senyor Batlle, per acabar aquest primer torn, que vostè, o l'interventor, o la persona dient, mos diguessin quina diferència s'incrementarà en aquests ingressos en negatiu que l'any 2013 recaudarem i el que afectarà a l'any 2014. Moltes gràcies, senyor. Senyor Comas, menys primer punt. Com evolucionarà si s'alleven els contenidors en rústic? És un risc que corre amb aquest que vostè ha dit. Però és el que ha passat a tots, gairebé gran majoria dels municipis
que mos en revolten. Per què? I al final pagam els patronals i la gent ha de pagar per residus que m'ho du gent d'altres pobles i nosaltres m'ho hem d'encarregar. No és un efecte que nosaltres tinguem, és a dir, és un risc que hi ha, sí, anem a veure exactament com se comporta i si s'hagués de prendre mesures, sense cap dubte s'aprendien mesures. La resta. Som un pla de pedrer. La resta, jo crec que la gran sort que tenim en aquest debat és que tots ja han governat en aquesta generació. Clar, perquè si un resulta que va tenir l'oportunitat quan era Batla o quan era regidor d'Economia i causa que avui, tot el respecte, s'empleen uns arguments que quan serà governat mai ni tan sols se varen aproximar. Jo crec que era greu. Me digui quin era. El dèficit tarifari de 330.000 euros ve d'un concurs d'arfens on se va establir una carència i a qui li tocava aplicar l'augment era en el ballet que li corresponia governar a l'any 2011. En aquell moment ja mos varen veure la part d'aquest dèficit tarifari, igualment que aquest equip de govern se va veure un pla d'ajust que fotia un increment de taxes i impots d'una manera brutal. Jo vull recordar, el gran avantatge és que han governat tots. Evidentment, la decisió no va ser d'oportunitat, va ser política una altra vegada, de no aplicar un pla d'ajust que premiava el ciutadà per poder-lo fer enfront aquells 3 milions d'euros del Ministeri de l'any 2009, que després hi va haver un contenciós i va resultar que aquella quantitat no havia tingut els seus problemes. Aquests 3 milions, els havíem de començar a pagar amb un pla d'ajust a partir del 2012 fins a 2015. Però des que sou de la butxaca del ciutadà. Aquí se la va veure aquest qui té de l'avent i va dir no aplicarà una pujada com contempla aquest pla d'ajust. La segona, el concurs d'arfens, de la recollida de residus sòlids urbans. Aquest equip va dir, quan estava a l'oposició, a contenciós. Sí. Escolti, hi havia una previsió d'augment també per l'any 2012. També se la va veure. Clar, el dèficit tarifari no és que el creï aquest equip de govern. Li ve, és conscient, i assumeix que si vol rebaixar hi haurà un dèficit major del que hi havia fins ara. Se la vol, però se la vol conscientment. Sabent que l'any 2012 va tenir 800.000 euros de superàvit, romanent positiu tresoreria de 800.000 euros. I jo, el que no puc aguantar és que me diguin vostre resulta que s'empren d'un gru a l'Ajuntament i avui està tot sanejat. No. A l'any 2022, si la política econòmica que s'ha aplicat s'ha marcat aquest equip de govern, l'Ajuntament de la Pobla estarà sanejat. Perquè si hem de fer una volta enrere, romanents de tresoreria, exercici 2008, menys 948.000 euros. Romanent de tresoreria del 2009, negatiu també, menys 2.028.000 euros. L'any 2010, romanent negatiu de tresoreria, menys 844.000 euros. 2011, negatiu també, menys 1.455.000 euros. 2012, positiu, més 804.000 euros. M'aturo la meva intervenció perquè m'acaben les llàgrimes de pensar que encara tindreu arguments per fer endavant el que voleu dir o el que voleu argumentar davant la contundència de números com són. Jo vos convido una cosa. Són números només, però no vengueu políticament per aquest fet, perquè en rebreu de totes bandes. I si no, ho farem més fàcil.
anau a les empreses que fan feina per l'Ajuntament i els hi demanau si en 30 o 60 dies cobren o no cobren, com quan vosaltres governàvem, ahir passaven anys, any i mig, i col una o dos. La prova de l'algodon. Han governat tots. No anem pel camí que no toca, i si pots econòmicament, anem tot plegat de sa mà perquè crec que hi guanyarà. I ja l'he dit, eh? No faré grans infraestructures, ni aquest equip de govern tampoc, però si pots ajudar el que et sa pressió fiscal, ho farà. I aquest és el camí que vull marcar. Punt. Ni és electoral ni res, és el mateix que vàrem dir el primer dia. Ni més a l'esquerra ni més a la dreta. És l'únic que podem fer. Molt bé, si voleu passar a votació de... Per aquest segon torn. Perdó, la senyora Vidal, té la paraula. No, la meva dir... Sí, li explico aquest argument simplement. Escolti, té raó perquè era una pregunta que m'hi ha quedat. En els ciutadans en conjunt hi haurà part... Perdó, disculpa. Fa molt bé, ara he dit el senyor Fossi, una persona que té una casa de bulls, que m'ha de pagar 170 euros, una persona jubilada, tot i sol, també li costa pagar, també a gent, a famílies, que es posen tant... Bueno, tot dona s'atur i també els costa, i amb aquesta gent també crec que haurien de ser de mirar de fer qualsevol cosa per ajudar-los, que està bé que hi ha comerç, però tothom, és un poc, fer un poc, perdó, no és fer un poc de part i quart, perquè si no que tothom és de pressió fiscal, que sugeri tot el poble, no només un sector. Som conscients del que diu i van argumentar del diferent grup polític. Sí, escolti, i jo el que li he dit, és a dir, si els números ho permeten per l'any que ve, aniran per aquí estirs també. En Cibi s'afecta tothom, en la contribució. D'acord? No ha pogut ser així en sofens, però si pot ser, no tingui cap dubte, i crec que molts entendrem el que estan exposant, perquè el camí que hi ha marcat és aquest, és intentar ajudar al màxim en el conjunt dels ciutadans. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Socias. Sí, jo per començar li diré que l'he convidat, ja estic avorrit de dir-ho, no sé quantes vegades, a fer un dia un debat, si vostè vol, de la legislatura passada i la d'aquesta, de números, de les mentides que vostè diu, que a més el pitjor de tot és que qualcú no sap que és vera, que és mentida, perquè no és ignorància, perquè ignorància s'ha de respetar. Quan se diu mentida voluntàriament, políticament, se li pot dir. I vostè ho sap, com per exemple quan s'ha de deute, que és un deute artificial, però no és igual. Jo crec que el toc convidat, i el que vulgui, que facem el debat, i si vol dur qual que s'assol seu el pot dur, i si el senyor Joan Coma fa balda de la vegada de venir, podem ser tots. No com és balda. Mira, jo li nomenaré 8 coses i vostè me digui si ho té trepitjada o no. Tenatori, Cortés de Guàrdia Civil Nau, el Rafal, ampliació escoleta, escola de música, envelliment de 8 carrers de la plaça de la Pobla, no sé si prendeix cap, si pot quedar a 12, vostè no n'ha fet cap. Res, absolutament. No ha fet res. Ha aixecat el Zadokin per tot l'escola que ha. No ha fet res. Per tant, si és vera, hi va haver un problema de liquidez en aquest ajuntament, que és inqüestionable, és vera que també hi va haver feina. I vostès aquí, si se nota avui, se nota avui, que és que mor dur. Que mor ben. El 2012 no va gastar. Ja està obviat, ja és, estem content, però el que fa avui aquí no és en aquest sentit. I una altra cosa li he de dir, ja no sé si he de rebre cursets o no, sugerències i consells i prendre el que pugui fer vostè, que si és que hi ha alguna cosa que puguem trobar, que suposo que sí, però també és que hi havia antes tot el que han dit abans fet i està pagat. La ronda del Partit Popular, que va fer el partit, l'ha pagat fins l'any 2024. No sé si se'n recorda això. La ronda del Partit Popular, fins l'any 2004. El centre de dia que el va fer el Partit Popular, el pagat fins l'any 2024. Ara vostres no és el mateix partit, clar, vostres eren d'estil, aquests no eren d'estil. Això també és vera, hi ha una diferència. Miri, quan vostres dic que hem de llevar els contenidors a la gent que viu en rústic perquè els veïns d'altres pobles en fan un mal ús i molts carreguen els contenidors. Bé, pot ser un problema, no? Però n'ha parlat vostè amb els veïns de rústic per veure mai
si els agrada la idea o no els agrada la idea. Perquè aquestes coses se poden parlar. Segurament, haurà parlat en tres que li han dit que el llevat, segurament. Però ha d'escoltar tothom. I si escolta tothom, serà balda de tots. Si només escolta un grapadet, serà balda d'un grapadet. I això costa sap que políticament no es va. Miri, quan diu el concurs de... que hi va haver de la recollida de fens, vostè ha de parlar del cost real que tenen els fets. Els fets tenen dos costs, un és la recollida i l'altre és TIRME, que no són els meus amics, TIRME. TIRME costa a l'Ajuntament de la Pobla l'any passat 760.000 euros. La tarifa TIRME ha pujat i TIRME està controlada pel Consell Insular de Mallorca, que presideix ara mateix una persona que m'apenca del seu partit, no ho sé, home, bé. I també li he de dir que també s'han aprovat altres coses, no per baixar molts l'incineració en els que vivim aquí, sinó per no pujar molts. I vostè, en això, quan parla de que han pujat els fets, pareix que tot se deu a un projecte ambiciós que hi havia en aquell moment, de recollida, perquè volia manar a una recollida millor. Perfecte. No s'ha pogut fer. Perfecte. S'ha aturat selectiva. Perfecte. Però vostè, aquí, amb aquests números, si vostè vos diu jo baix la rústica 50%, mos hauria de dir, també, no hauria estat de més, quantes tones provou estalviar d'incineració? Perquè si estalviant tones d'incineració, també estalviant cost. I aquí no hi ha cap estudi de res. Això està fet, això són paperets. Això són paperets de la Maria Contigo. Aquí no hi ha cap documentació, no hi ha cap solidesa tècnica, aquí. Perquè vostè diu, mira, jo en rústic estalviaré 2.800 tonelades. I l'interventor te dirà, 2.800 tonelades, a tant mos costa la tonelada, estalviar ja. Però vostè aquí, per ella sap que per números que mos presenta, faran les mateixes tones que si no tingués el descontrador del rústic. Per tant, val, què diu vostè? Que ja, això mos costarà, jo li he, si m'ho permet, senyor Comas, són números que jo tinc aquí, si m'ho permet, si vostè mira entre el segon i tercer trimestre, segon trimestre, del que s'ha recaudat, multiplicant 1 per 4, venen a ser en els 190.000 euros uns 130.000 menys. Per tant, estem parlant de 320.000 euros menys 15.000 de rústica, uns 350.000 euros de dèficit tarifari. Això és irrefutable. Si l'interventor si ho diu, haurà de dir el que jo dic. Ells, el que vos haurien de dir en aquest número d'aquí, simplement perquè m'entengués tothom, és i aquest servei mos costa 10 i d'altres, com qui hem parlat amb el senyor Botín i per tot cada pes, només cobrarem 7 i ja està. Que realment ve a ser una proporció d'aquestes. El 26% de la taxa s'haurà de fer càrrec als imposts de tots els poblers. Els que tenen negocis i els que no en tenen. Els que tenen cases buides, els que no en tenen. Els que paguen IBI s'hauran de fer càrrec d'aquests 330.000 euros. Perquè jo, el meu IBI, hauré de cobrir una part d'aquest dèficit tarifari. I això és el que... I més el banco, si m'ho permet, senyor Comas, perquè ja no li volen dir, jo estic segur que vostè ho sap, però ja m'he pogut adaptar, són uns 345.000 euros de dèficit que té. Ja està. Moltes gràcies, senyor Valda. Gràcies, senyor Sassi. Senyor Comas? Sí, moltes gràcies. Ja no diré. No, pràcticament no tenim res a dir nosaltres perquè aquesta pregunta que li hem fet no l'ha contestat. Simplement ha mirat, ha dit dèficits de fins a 2011 i superàvit de 2012. Això no me serveix per res perquè era l'aplicació, perquè és que havia d'aplicar aquesta diferència entre pagaments i ingressos de 190.000 euros, veure com afectaven el pla d'ajust i simplement ha llegit el pla d'ajust del que ha passat fins ara. O sigui, com que no me contesta, jo no tinc cap argument
No. Per repetir-li. Per tant, gràcies. Adéu. I fins a la pròxima. Gràcies, senyor Capó. Bàsicament no és que s'ha volgut demanar tant a l'inici que s'ha volgut demanar l'inicions. Mentre que l'interventor s'hi vol complementar, és a dir, és pla d'ajust, sobretot el que el planteja és, escolti, vostè té uns ingressos, d'acord? I no pot gastar més que aquests ingressos. En base en això, després s'ha de fer una previsió a diferents capítols. Però és una previsió el que hi pugui venir els capítols. Lo important és la suma global que aquesta, el que et se despesa, no superi a l'ingrés. Això és com afecta en el pla d'ajust. És a dir, tu deixaràs de tenir uns ingressos degut a que com que tens una menor despesa, ja que has pogut estalviar 800.000 euros, els pot repercutir en diferents capítols diferents. Això és la filosofia del pla d'ajust tal i com a l'any 2012 mos vàrem haver de coi i el de Bosco en el seu moment. Si vol tornar a intervenir, pot tornar a intervenir perquè no li havia pogut donar resposta en aquest moment. Sí, no, simplement dir-li que això és la primera lliçó d'economia, el que m'està explicant vostè. La primera lliçó d'economia. No, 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 de la primera lliçó d'economia la primera. Mai, els ingressos i això, la diferència. No és això que li demanava. No és això que li demanava. No, és igual, no intervendré, moltes gràcies. Gràcies, senyor. Poi disculpes una altra vegada perquè no hi havia intenció de dir. Senyor, com estàs a prou? Gràcies, senyor Balda. Abans de començar el meu torn d'intervenció, simplement perquè quedi en bat en aquest ple, a vostè, senyor Balda, jo sempre li demano a vostè, i a vostè delegui en la persona que trobi. Si deixarem d'ingressar per l'any 2013 190.000 euros, està de redona, i després la diferència per l'any 2014 se veurà incrementada amb aquest 20% i el 50%, aquest increment per l'any 2014 en què equival, senyor Balda? Com és això? És a dir, segons el que us diu aquí aquest informe, la penúltima pàgina de l'informe diu: resultats estimats de l'explotació del servei, exercici 2013. Un moment, que el senyor interventor està... El que vostè m'ho ha demanat. Sí, però per això li... No, jo vull saber si l'any 2013 deixarem d'ingressar 190.000 euros aproximadament, aquest 20% i el 50% que puja, quina quantitat han d'afegir en aquests 190.000 euros? Això és el que he demanat aproximadament, senyor interventor. 150.000. No, jo, és que vostè ha quedat gravat, però jo vull que quedi impactat el que digui el senyor interventor, el senyor Balda. Perdona, jo com... Vostè ho entén. Sí, diferència. Aquest 20%? I per l'any que ve incrementarà, si tu deixes de cobrar un 20% del primer contracte, aquests 70.000, si incrementa la diferència negativa, s'incrementarà en aquest 20% i de menys ingrés, com que generarà de correcte. I aquest 20% quina quantitat pot pujar més o manco? I el 50% de rústic? Més o manco, la tassa de fens pot ser per l'any que ve, pot ser pues, un 82.000, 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 la tarifa? Comercial. I després s'ha d'incrementar el 50% de rústic. Sí, la rústica malament si jo fa la seva 8.000 euros. 8.000 euros. L'any 2013 són 7.000. L'any que ve, aproximadament 97.000 euros de diferència. La tarifa per material de comerç per l'any 2013 demà en silenci, per favor, i deixeu que l'interventor pugui posar números. I si no, demà de matí veniu en el seu lloc, si en sabeu més, i li agafeu la cadira. Però respecte, per favor, a l'interventor. Hi ha un Gràcies, senyor interventor. Gràcies per aquesta aclaració, senyor Balda. Gràcies per aquesta intervenció, senyor interventor. Senyor Balda, no, simplement per debatre les seves paraules.
Estem aquí a un punt concret que el que és la proposta de modificació per l'any 2014 de la taxa de recollida de fems i residus sòlids. Vostè, per debatre aquest punt, entre altres coses, ha fet menció de lo que és el concurs de fems. Entre altres coses, ha fet menció... No, jo simplement perquè m'escolti, com que quan xerra qualcú dels companys tot d'una decidiu que callin, vull que quan xerren de seu no decidiu res, per això m'he callat. No fa un apunt de la cosa. No, no passa res, no, simplement per respecte a vostè i al meu company. Disculpi, senyor Comas. I no, senyor Val, vostè comanda, vostè dirige, ja no li diré el que ha de fer, el que no ha de fer. Continuaré. Vostè ha dit que m'ha fet menció, només per debatre aquest punt, a lo que és el concurs de fens que se va dur en el seu moment, que va guanyar una empresa en si i que vostè diu que el va denunciar en els jutjats. Jo li diré, senyor Val, per aclariment, que vostè no va denunciar en cap manera el que era el concurs ni l'empresa que se va adjudicar. Vostè l'únic que va denunciar, que no sé com està, i ara és una pregunta que farem en el proper ple, a veure com està aquest tema, perquè el veure que va denunciar aquest tema en els jutjats i després no sabem si ha quedat en stand-by o s'ha duit endavant. El que sí sabem era que per l'ampliació, no per el concurs, l'ampliació que l'anterior equip de govern per circumstàncies econòmiques volia ampliar 2 anys i vostè, la llei, segons vostè, de que només era un i aquest punt està allà punt mort. Jo li diré que quan se va fer aquest concurs, senyor Valda, i vostè ha fet menció, i ha fet en aquest punt, era molt ambiciós, perquè entre cometes, per un increment que se va fer, per un increment que se va fer a l'empresa de concurs, després de 10 anys de fer pujades i sobretot 10 anys que afectaven en el Partit Popular, que era el que governava, se va fer un concurs i va treure una empresa on teòricament hi havia bastantes millores a lo que és el nostre municipi, enfocat a vehicles nous, enfocat a diferents criteris com podrien ser un moment determinat apostar per la recollida selectiva i altres coses que realment el nostre municipi podria millorar. En el final tot això ha quedat pràcticament en stand-by, ha quedat aturat i com molt bé ha dit el senyor Socias, durant aquests, diríem, 3 anys de govern del Partit Popular, no han sentit xerrar quasi de tot el que era el projecte de millora que nosaltres vàrem fer per aquest tema del concurs de fens. Però dic aquest aclariment perquè el concurs de fens jo en tot moment li vaig dir, senyor Batlle, i vostè era regidor de l'oposició, escolti, si vostè mostrava una empresa que millori aquesta oferta, jo me poso a la seva disposició, perquè de tantes empreses que un moment determinat podien venir, només varen optar 2 empreses, i d'aquestes 2 empreses, els tècnics d'aquest ajuntament, els polítics som els que varen votar, però varen votar l'informe tècnic. Els tècnics d'aquest ajuntament varen decidir teòricament per ser millor, s'acabava ofertant millor. A partir d'aquí ja no sé que mos pot criticar. Nosaltres li demanarem a veure com està el recurs que mos va fer un moment determinat en el jutjat i després, com a normal, ja actuarem en conseqüència. Després mos xerra d'un pla d'ajust. Nosaltres li direm, escolti, a veure, vam fer un pla d'ajust i vostè ha fet un pla d'estabilitat. Però ni una cosa ni l'altra se varen poder dur terme, com que vostè no podrà dur terme, jo que és el pla d'estabilitat, sobretot si tenim en compte que d'aquests 190.000 euros que ja deixarem, entre cometes, d'ingressar, més 90.000 ja són 280.000. Aquest tot veig a veure que un moment determinat surten i s'estalviaran de la butxaca dels nostres ciutadans. Però no els pagareu vosaltres, els regidors, en aquest tot, és igual que nosaltres no pagàvem perquè no podíem, segons quines mesures apreníem. Però, senyor Batlle, vostè mos ha dit en el Ministeri d'Exteriors que tot això repercutirà damunt la butxaca dels ciutadans, però també ha de dir, escolti, repercutirà positivament i negativament, perquè tot el que estalviaré d'aquí ho he d'incrementar per aquí de sa, o ja sigui llevant serveis o ja sigui incrementant imposts i taxes. Davant d'aquesta situació, vostè, senyor Batlle,
ha fet aquí tot el que nosaltres vàrem 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, la situació que no venia a compte, però ho va dir, era d'entrar en seu punt, vostre sempre s'excusa en el que nosaltres fèiem. Saps què implica tot aquest extrajudicial que nosaltres vàrem fer, senyor Valda? Pues molta feina. Vostè ho intervendrà de la manera que voldrà, però molta feina. I és vera que en segon quines coses les vàrem encertar més i en segon quines diríem que no ho vàrem encertar tant. Però jo li diré una cosa, el senyor Itxací li ha nomenat un grapat de coses que vàrem fer. Jo ho resumiré, senyor Valda. Aquestes mans foradades que vostè diu que nosaltres érem, en aquest municipi en 4 anys vàrem dur més de 21 milions d'euros. 4 mans foradades vàrem dur més de 21 milions d'euros d'inversió, ajudes, subvencions, etc. etc. Que prego foradat que vostè té, no n'ha dit cap ni un, senyor Valda. Ni un, mos ha dit estil. Mos ha dit res més. I això ho poden debatre quan vostè vulgui. I sense enfadar-se. Debatre cada cosa que és que heu fet vosaltres i que heu costat vosaltres en aquest ajuntament, que és que vàrem fer nosaltres i que vàrem costar nosaltres en aquest ajuntament. Però en veritat, no que si nosaltres teníem 4 regidors amb exclusiva i tal, vostès tenen els mateixos i ja està. El poble en això, jo crec que ja arriba un moment que li interessa o no li interessa. El poble el que vol és, jo diria, solucions a tot el que li està afectant. I en aquest punt concret, senyor Valda, i vostè mos ha de donar en part la raó, no afecta a tots iguals. És vera, jo estic content que les empreses i els comerços puguin tenir aquesta reducció. Però al mateix temps s'ha de permetre que no estigui content perquè la majoria de ciutadans d'aquest municipi, comptant per tots nosaltres que som aquí, pues no veuran aquesta millora. I són els que estan pagant, són part molt important, majoritari, que estan pagant les conseqüències d'aquesta crisi que encara estem patint. Una crisi que el Partit Popular mos vi de treure. I al final l'han capficat més, perquè no en sortim d'aquesta crisi. No en sortim, i vosaltres ja fa, farà 3 anys que governau. Ja no valen les excuses de tot el que nosaltres vàrem deixar de fer. Senyor Valda, nosaltres no vàrem prometre cap pareigo i vàrem dur més de 21 milions d'euros. Vostè va prometre un pareigo a Palma i mos ha dit estil. Això és així. El pareigo foradat, 0 euros. Davant aquí, senyor Valda, nosaltres li hem dit, nosaltres de tot el que són millores no votarem en contra. Nosaltres de lo que són millores sempre estarem, entre cometes, en el costat. Però també vostè ha d'entendre que quan xerra de millores no trata per tot els ciutadans igual. Ara només és un grup important, però també minoritari, que realment estem pagant els fets bastant a l'hora. Correcte. Que en aquest moment és una bona manera per baixar-lo. Correcte. Però i tots els altres no les té en compte, que també estan patint tant o més aquesta crisi. És aquí on nosaltres anem. No m'entenc que el mateix, senyor Valda, escolti. Pensin en aquesta decisió que volen prendre de lo que és llevar els contenidors dins dins rústic. D'aquí una vegada que comenci això, que jo m'imagino que serà a partir de l'any 2014, és any electoral i tots els partits poden... No, any preelectoral, ho diré d'aquesta manera. És moment de que tots volen veure el nostre municipi net, el nostre municipi que no tingui allà punts ni focus incontrolats d'enterrocs. Senyor Valda, mos tindrà amb aquest punt, Déu faci que no, Déu faci que tot funcioni bé, mos tindrà molt damunt, perquè creiem que aquesta mesura que estan prenent no és la més encertada. Encara que sí que la ciutadania raó, el punt que vosaltres teniu, a veure que aquí on hi ha els diferents contenedors hi havia gent d'altres municipis o inclús gent que passava per allà que està abusant, completament d'acord, però creiem que no és la mesura més encertada. Per això sí que estaria bé, sé que aquest punt, tot el que han dit no s'atendrà en compte, però sí que es valorarà i sí que quan nosaltres puguem fer un moment determinat totes les al·legacions, totes aquestes modificacions, quan li farem recordar i li farem considerar. Moltes gràcies, senyor Valda. Sí, gràcies, senyor Comas. Vull primer un èxit tan important. Senyor Socias, si voleu, primer debat. No? Gràcies. Bé, senyor Socias, per favor.
Deman silenci, per favor. La tercera, cal començar. No, jo demanava una qüestió tècnica. Jo també, demanava silenci i demà que estigui amb el so d'això. No, ho diu bastant. Si hi ha un tema tècnic, ho demani quan té intervenció i se li podrà sol·licitar. Bé, anem per parts. Jo és que els fets són caparruts, els números són caparruts i allà el que hi ha. És impossible debatre en el mateix nivell. Vostè encara està RQR, en si s'ha passat la legislatura aquesta. No, el sistema ve d'enrere. I qui se l'ha hagut d'aturar en el sistema, que no ha quedat més remei, s'ha aturat en aquesta legislatura. Si vostè l'hagués tocat en aquesta seva legislatura, també l'hagués hagut d'aturar en el sistema. Perquè el Ministeri implanta i condiciona d'una manera directa el compliment d'unes obligacions econòmiques que no teníem en la història de la democràcia i cap dels ajuntaments que està a Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera i tot Espanya. A partir d'aquí, el balanç de lo que arriba i mos trobam l'han d'assumir l'equip de govern. Perquè hi ha un canvi. Si hagués estat vostre, l'hauria hagut d'assumir igualment. Després podem fer balanços. Si van pagar tots, si no van pagar tots, si hi havia 7 milions d'euros en factures i qui el va d'assumir és aquest equip de govern, si no van de finançar, si 2 milions eren per Tirmes i 440 per Aqualia i 400 més per pagar el pavellon que no estava acabat de fa 2 anys, etc etc. Després poden debatre el que vulguen de tot això. Però jo no vos estic retreguent res. Jo vos estic convidant des primer dia que pugeu damunt la bàscula, sabent quina és la dificultat, sabent que mai la vareu tenir. Perquè el que teníeu era inversió, cosa que aquest ajuntament se'n veu mancat en aquests moments i no ho té del codi perquè té una altra estipulació i una altra manera d'ingressar. I en aquests moments no ho pot destinar perquè esperen que hi hagi una modificació de més alt rang perquè ho puguin destinar a inversió si no haurien d'anar a cobrir en aquests moments el que és despesa, despesa financera en urbans. Escoltau, això jo crec que ho entenen tots el que estic xerrant. Una altra cosa és, i jo l'he de respectar, la oposició. Cerca un espai, el pot cercar, l'espai, però un espai no fa que les coses millorin per aquesta casa. I tant si com no, me voleu jugar aquí. Ja que voleu, que mos tirem més... només són els que són, vos dic. Estic cansat, ja vos ho prometo. El discurs l'enteneu a la vegada. I no vos interessa. No vos interessa. I és que m'he xerrat, ho sou, és que era Urbala i és regidor d'Economia. Que sou dos que coneixeu més la realitat. Tan difícil és entendre-ho. Voleu que vos ho tregui per escrit? No és un tema de lliçons ni res semblant. Els lots se'n va anar de mare, no se pobla només, allargàvem més. Màniga, més braç que màniga no hi havia. I ara mos han dit, op, aturau, que aquí tot s'han de complir. I això és el que hi ha. I dins d'aquesta dificultat de tot això, resulta que per primera vegada ve un govern i diu, baixaré taxes i baixaré impostos. I això és criticable, creus? En sèrio. Sortireu un escarrer i direu que això és criticable. En sèrio, no vos estengou després d'aquest discurs, eh? No vos estengou. Votau en conseqüència a l'argument i en el discurs. I llavors demostrareu que sou valent políticament. Perquè jo ho sóc, duguent el que hi ha. Però si realment no estic disposat a sumar el carro de la decisió que pren l'equip de govern, que és aquest, i vos explica quins són els arguments, si no voleu pujar en el carro i no feis aquest discurs, votau en conseqüència. No me tireu la preda i amagueu la mà, que és el que feis. Per això, en el final, simplement se'n diu, per respecte, callaré per no crispar el plenari. Però no vos deixava a molt bon puesto. Si heu de ser conseqüent en el vostre discurs, votau en conseqüència. Si no, no m'avengueu en segons quines qüestions. I això és senzillament
El que crec, després de l'explicació que vos he donat, un primer punt, un segon, un tercer, sabent els números, el que hi pot haver. I després aquell amo, aquest interventor, posant-lo en qüestionament, contínuament, dels informes que elabora com a professional que els fa després d'haver passat 4 o 5 bales per aquesta casa. A on sàvim mai aquesta baixedat política que estem demostrant. Jo, com a Paula, no la tolero. I vosaltres, si sou valents, obrau i votau en base en el discurs que heu tingut nassos de muntar avui vespre aquí. Ara vos veurem realment exactament de quina pasta esteu fets políticament xerrant. Passam a votació. Vots a favor de la modificació? Vots en contra? Abstencions? Passam-hi, doncs, per 5 punts sobre el dia. Que és el dictamen de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI, el punt número 5. Després del que acaba de passar, crec que voldria més per replantejar les seves intervencions. Els arguments, me referim, no les intervencions. Senyora Vidal, té la paraula. I no és un tema general, sinó que ja he nomenat persones implicades directes. Qui és ell per dir que... Senyora Vidal. Digui, senyora Vidal. El punt número... Senyor Socias, escolti, l'estic avisant reiteradament, s'està portant de manera que no és pròpia seva, el que es fa és tot d'intervenció, i el que li demana és que reconduïn les bones formes, si és possible. Ara li diré. Gràcies. En el seu torn d'intervenció sap que tindrà tot el que vulgui més. Senyora Vidal, per favor. Senyor... Vinga, senyora Vidal. El primer de tot, d'aquest expedient, que el que es informa de la intervenció municipal, en el punt segon de la pàgina, que és la tercera, aquí hi ha una rada, segon, aquest Ajuntament, tenint la normativa anterior i els estudis de convenció de la delegació del municipi de Polí, aprovat per a part del plenari de dia de 14 de febrer de 2013, sol·licitat per a 2014 de l'aplicació del coeficient reductor del 0,73% sobre el valor que està, que és estrat. En primera, aquest dia no hi va de plenari. O sigui que això per ple no, no hi va passar. Ahir va passar la plenari aquest dia, senyora. Perdó? Voleu que aturem el plenari per... Perquè això, ara acabaré de... Aquest va ser dia 5 de març, i havia de fer, mentida, a dia 7 de març, i llavors l'ordinari, i abans, dia 5 de març, hi va haver la comissió d'assumptes de ple. A la comissió d'assumptes de ple, els punts, un era, primer, proposta de determinació al carrer Mestre de Vic. El segon era ratificació a la Junta de Govern sobre sol·licitud d'aplicació coeficient i vigor del 14. I el tercer punt, donar compte de crèdit. Se va llevar el segon punt de l'ordre del dia, que era la ratificació a la Junta de Govern sobre sol·licitud d'aplicació coeficient i vigor del 14, i era el ple de dia 7 de març, aquest punt no se va dur. O sigui, això, no sé si estava per Junta de Govern, però això aquí no està, no... Si s'ha de, si s'ha de modificar perquè no estigui correcte, se modifica en jerarquia. Senyor... Jo m'he fet aquesta pregunta, si t'estava per Junta de Govern o si havia de passar per Junta de Govern. Va anar a un plenari la sol·licitud.
Sí, la Junta de Govern, senyor. La Junta de Govern? No. La Junta de Govern és una Junta de Govern. La Junta de Govern és per plenar i elevar-ho. No. Una Junta de Govern vam dir que tots ens veurem. Després se va llegar els punts de sort del dia. De la Junta de Govern. Llegar els punts de sort del dia, sí. Vale, d'acord, sí senyor. Pot ser, efectivament. Dissabte, de dia 7 de març, Però la Junta de Portaveus que en varen parlar i podria ser que s'hagués retirat, correcte. Quina és la qüestió ara damunt la taula? No ho sé, dos regals i la part que ens governen al compte. Sobre el... Passa el grau, però ja està. Això es fa per aquest punt. És un tema, un tema de seducció que s'interventó a fer a la memòria, que haurà d'entrar a ministeris que ho marca i s'ha interpretat el cor de plenari quan no era un plenari, era un cor de plenari. Jo tinc clar que si hi havia dubtes també s'hagués pogut demanar de matí i se li hagués pogut treure més documentació. No, però no m'havia donat compte, jo faig després, que també hi ha una altra cosa, i m'havia decepcionat que no, que menys realment dir 14 de febrer. Jo pensava que la campanya no ho tenia indiscat, si dir 14 de febrer, pensava que no. Molt bé, superat aquest punt, senyora Vidal, si vol continuar. No, bé, que s'ha dit això, que tampoc no he de provar per acord de plenari, sinó per Junta de... Per Junta de Govern, si de cas sí que s'ha de modificar i que... No, aquí d'on ve... No, aquí d'on ve... No, bé, va, d'acord. Però tampoc no se sap si s'ha de provar per... No, per estar per Junta de Govern. Inclús, segons les instruccions que havíem rebut en aquell moment, per tenir que estar per la urgència i per ser preses de pressions. No. El mínim de treball. Un 0,6? No és un mínim, bueno, mínim un 0,5. No, un 0,6 o un 0,7, pot ser. Bé, no pegarem la partida, però tenim un dèficit que la veritat és que per fer el pressupost del 2014, quan pegarem una penxada, per posar sobretot el que és... les despeses generals. No tornaré, perquè tornaré a sortir allà mateix i no vull dir res més. I ja van discutir. Sí, gràcies, senyora Vidal, senyor Socias. Sí, miri, jo li refrescaré un poc la memòria d'aquest incident que ha comentat la senyora Vidal. Si bé era que no era necessari que anés a plenari, quan vostè li tenia, ho va llevar amb tota la intenció del món. Jo el recordaré perquè... I el secretari també ho sap, però a més no em porta creient perquè no és un tosset. Perquè com que vostè deixava un 27% dels valors, diguéssim demanar que hagués estat conseqüent baixant civil. I vostè, a la ciutadania de la poble, li està dient que li baixa un 3% civil, però no li diu que li ha baixat un 27% del valor de la seva. Això no li diu. I sempre ha de dir tota la veritat. Si només en diu mitja, o se n'oblida, o d'un poc mentider, que no sé què li he de dir. La valoració, si s'aprova, això encara no està aprovat. Per això no ho dic, per això no. Encara no està aprovat. Però són números que vostè presenta futuribles, que per cert, ara li contaré una altra cosa. Miri si eren urgents, senyor Comas i Amits, les taxes que van dur de les camionetes de la dependència, que encara no estan publicades en el BOI. Aquest viatge de Palma diu, mira si era urgent, que ho van aprovar en mes de setembre perquè era tard, jo dic, ho publicaran demà avui, per si no, que volen fer al·legacions. No estan publicades. Mireu quines coses. I si no se publiquen, no tenen efectivitat. Això funciona així. Però, dit això, senyor Batlle,
anem a veure, evidentment, votar això sí que és complicat, perquè si resulta que l'Estat té fins dia 31 de març per mercat i per impositiu obligatori en els municipis, vull dir que al mínim, vull dir, mínim obligatori, ara mateix me penso que tenen el 0,4 nosaltres, tenen el 0,4 de mínim aplicable, el màxim 1,1, per tant, a lo millor avui vostè votarà un 0,46 i en Montoro li paro un 0,52 i que hem de fer, si Montoro no ho diu, Montoro dit-s'hi. Per tant, jo veig que vostè té una intenció aquí de baixar un poc. El que sí que em preocupa és que entre el que estava previst en el pla de sanejament i el que vostè cobrarà hi ha 328.000 euros en manco. I ja els hem de sumar en els 340.000 d'antes. Me'n anem a 650.000 euros en un any. No. Bueno, 637, va bé. No, una cosa, no, no s'ha rigorós. Però jo intento donar coses. Bé, que són números... El dèficit tarifari del FENS, pal de ingrés d'enguany, no és de 350.000 euros, no? En el que se suma dins enguany. No, senyor Socias, així sí que tergiversarem en moment. Interventor, que vostè diu que l'hem vilipendiat, que la fa un poble de ferides i fa sang per tot. Jordi, no esperaves vostè, eh? Jordi, jo no l'he faltat mai, no respecte l'interventor. I no ho faré mai. A més, en un lloc tan sagrat com aquest. Segurament m'ho haurem discutit qualque vegada perquè no tenim el mateix criteri, però evidentment en certa una vegada més que jo. El vostre, entre IBI i FENS, té 600.000 euros a baix. Més de 600.000 euros de baix. Si vostè diu que això no és vera, senyor Vial Serra, menteix, perquè aquí es diu 323.000 d'IBI. I després han quedat que eren 190, més 85, més 8.000, són 270, més 323, jo no me vaig anar a la Salle, però allò me surten 600.000. Va sumar, vostè, li surten 600.000. Escolti. Com? No, ho dic, perquè si... No, jo no el vull interrompre perquè després m'hi deia, no m'interrompes aquí. No, només li demano si li surten 600.000. Men, senyor interventor, que en sap més, jo entenc, ell va reconegut i jo també ho reconec com a tal. 2013 respecte a 2014, quina manca d'ingressos tenim previstes per l'any que ve? 2013 respecte a 2014, no el que respiran de dèficit tarifari de Montfens. De 2013 a 2014. Però que també era això. Si interventar ho dirà. Fins ara discutim vos i jo d'això. En funció de les quantitats que tenim aquí, que vam facilitar pel propi centre que s'està, el concepte de CIMI, un pare que és 123.000. Per exemple, i si sumant l'altre? El de CIMI, el de CENS, que dirà molt, s'ha dit que s'ha baixat, diguéssim, és previsible en funció dels perdons actuals, era de 82.000 euros en concepte de comerços i de 8.000 en concepte de fer rústic, és a dir, de 90.000. Els 189.000, no, els 189.000, jo crec que és una qüestió d'interpretació, fa referència a la diferència entre gastos i ingressos, no menys ingressos. No el mateix. Gastos menys ingressos que menys ingressos que respecte a l'interior. No. Menys ingressos, és a dir, és una diferència de dèficit de servei. La manca d'ingressos que s'atendran amb el dret de fer són aquells 91, 92, 90, 90 i 95.000 euros. Pot haver de l'any 2014 respecte als ingressos que es puguin liquidar l'any 2013. Ni figa ni res, no, igual deixem així. No, a mi no me contesti així, perquè jo li estic dient a vostè, que no escolta, per l'ha vist, no escolta bé, que 323.000 per una part, més la quantitat de dèficit tarifari que hi ha, nosaltres tenim 600.000 euros. Si vostè diu que 189, com que ho deduïn d'enrere, no compta l'any que ve,
O sigui, com que és 89, el de 2 de l'any 2000, el 12 de munt, l'any que ve no compten. Me va perfecte si ve de la butxaca dels ciutadans, ojalà fossin 600.000. Bueno, va, d'acord. Menys els meus han de pagar. Igual, senyora Valda, vostè ha presentat aquesta proposta, jo suposo que tindrem un altre moment per discutir-la a la de CIMI. Aquí vostè té un pla de sanejament que un company li ha fet una pregunta quan estàvem a 300.000 euros, ara estem a 600.000, com queda el pla de sanejament? Què farem amb aquest pla de sanejament? De bon trobar aquest dos pes? Jo no ho sé, perquè si diu que el té per pagar el préstec de l'any que ve ja, que ha de començar a fer amortització del préstec, no tan sols interessos, vostè comprendrà que haurà de fer un equilibri pressupostari complicat. I jo, el que he començat, i ja cap avui, la meva intervenció, que és el que m'ha molestat de tot això, Valda, és que vostè ve aquí i mostra una carteta i en mana una altra, mostra una carteta i en mana una altra, i nosaltres volen veure tota la baralla, perquè parlant del poble. Entens? I el poble vostè va tenir menys vots que tots nosaltres junts, i vostè té majoria absoluta legítima, però té menys vots que tots nosaltres junts. Entens? Per tant, si representant el poble és nosaltres també, i fent la nostra feina. Jo crec que en això suposo que no l'hem de parlar, que ho fan el pressupost per l'any que ve. No me preocupen per ser, perquè tot vostè podrà fer l'equilibri que vulgui, però econòmicament vostè no estava per fer això. Per tant, crec, i ja cap, senyor Vial Serra, que amb això s'ha equivocat. I el convit a que me mostri el boi de les taxes de la dependència tan importants i tan urgents que va presentar vostè fa un mes en aquest plenari, un mes i mig, menys si s'ha publicat. El convit. Perquè si s'ha publicat, jo he de reconèixer que he estat negligent perquè volia fer al·legacions. I el meu company també n'hi havia algú que volia fer al·legacions. I ningú ens m'han donat compte que s'hagi publicat. Per tant, nosaltres som més brutolets del que ens pensàvem, que segurament vostè ho pensa, però jo crec que no l'ha publicat. Per tant, si no l'ha publicat, ja tinc raó i tot el que ha fet no és urgent, és electoral. Gràcies. Sí, gràcies, senyor Socíet, senyor. Sí, moltes gràcies. També molt ràpid. Sí, nosaltres també som de l'opinió que seran més de 600.000 euros entre les dues coses, però donarem per bons aquest 415.000. Donarem per bons aquest 415.000 que ratifica el senyor interventor. No sabem com que no m'ha contestat a la primera pregunta, ara li agrairia que m'ha contestat en aquesta mateixa pregunta, però passant a la segona lliçó d'economia. No se quedi en la primera, menys ingressos, més gastos, no, passi a la segona, passi a la segona, perquè nosaltres sabem que, tots sabem que les despeses d'aquest ajuntament són les que hi ha, i no podrem tenir 415.000 euros manco de despeses, hauran de ser més ingressos, o menys, o manco despeses o més ingressos. Clar, hauran de jugar amb més ingressos. Ara mos diu que baixarà CIBI, però s'haurà de cobrar això. No, la butxaca dels poblers s'haurà repercutir en altres coses. Hauran de cobrar d'altra manera. I mos digui, per favor, d'on? Clar, si vol aprovar això, vol dir que ja té previst quins altres ingressos hi ha d'haver. Només és aquesta pregunta. Moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Capó. Intentaré recordar-me en aquesta vegada, perquè no ho he fet amb intenció. Senyor Comas. Gràcies, senyor Valda. Aprofitant aquest ton d'intervenció, senyor Valda, jo li diré en tot el meu respecte que moltes vegades no entenc la seva, moltes, la majoria de vegades, la seva actuació i la manera d'enfocar les coses. I ho dic perquè mos reiterava quin havia de ser el nostre vot en el punt anterior, tenint en compte el que havíem dit. Jo el convid, senyor Valda, vostè i els seus regidors, que mirin el diferent ton d'intervenció que han fet cada un dels diferents portaveus representat aquí en els diferents partits polítics i veurà que el que nosaltres dom era que estem d'acord amb la davallada que fom a un cert gremi, però també demanàvem la davallada a un altre gremi. Nosaltres no hem criticat res i també jo m'agradaria que mirés, senyor Valda, a veure quan nosaltres hem ofès en el senyor interventor,
perquè jo no m'he donat compte que jo l'hagi ofès, i si és així jo li demano disculpes, però jo no m'he donat compte, i ni siquiera posa en dubte el que diu aquí. Nosaltres després ho tenim en compte o no ho tenim en compte, com a normal, però de cap manera, tot el contrari, senyor Batlle. Jo, en moltes de les meves intervencions, les bas en tot el que és el seu informe, i davant d'aquí demostra el meu respecte per una persona que ha estat s'interventor quan jo governava conjuntament amb els altres partits, i el s'interventor ara que jo estic a l'oposició. En aquest cas, el respecte tant ell com en el secretari, al 100%, tant ell, el secretari, com en els altres treballadors d'aquest ajuntament. No entenc la darrera intervenció, el to i la manera que mos ha volgut implicar que fem una cosa dolenta segons el nostre, no sé què volia dir, però és igual. En tot el que és aquest punt, jo, senyor Batlle, jo simplement li demanaré aquest 3%, per lo que veig, hi ha una diferència negativa d'ingressos de menys 323.210. I això és el que han dit tots els altres companys. Jo estic content, clar que estic content, no com a polític, estic content com a ciutadà, com a propietari d'un immoble, perquè el que és el meu IBI, pues hauré de pagar un poc menys. Ara la meva preocupació política és en aquesta diferència després per la pagar de bon trobar, perquè jo estic segur que això no sortirà de lo que són les butxaques de l'equip de govern, haurà de sortir de les butxaques d'aquests ciutadans. I clar que els ciutadans estaran contents un moment determinat quan vegin que han de pagar menys, però després, com a conseqüència, que es hauran de pagar més. I si no han de pagar més, senyor Batlle, jo li torno a dir el mateix que he dit abans. Quins serveis veurem disminuïts o reduïts com a conseqüència d'aquesta disminució per fer front en el pla d'estabilitat? I miri vostè, si jo faig cas a lo que és intervenció, que jo li vull llegir el que diu el senyor interventor aquí. En la darrera pàgina, abans de signar, el senyor interventor diu: per tot el que he exposat, tota la exposició que mos fa aquí, el que subscriu, senyor Mateu Tous, entenc que la proposta de modificar a la baixa el tipus de gravamen de CIBI urbana per a l'any 2014, que és el 0, en un principi 0,46%, sense perjudici del que es pugui aprovar en el projecte de llei en tràmits a les Corts Generals referent al tipus de gravamen mínim d'aplicar a l'IBI per a l'any 2014 a l'any 2015, no sé què estem fent aquí, si tanmateix aquests senyors mos canviaran o mos poden canviar tot el que nosaltres aparen, no ho sabem, senyor Batlle, ho diu aquí, es conforme i compleix amb la normativa aplicable, correcte, en l'advertència, això és el que diu aquí, de que la manca d'ingressos que suposen aquelles mesures podria alterar el finançament normal del conjunt de despeses corrent per serveis a càrrec d'aquest ajuntament i, per conseqüent, incomplir les prescripcions de la llei d'estabilitat pressupostària i de lluita contra la morositat. Vostè mos ha criticat que pareix que nosaltres no escoltàvem el senyor interventor. Jo li diré que jo me dono la impressió que no l'escoltàvem, potser sou altres, perquè ell aquí està fent una advertència sèria. I és que disminuir això en totes les conseqüències que pot dur, i més que no sabem quin serà el punt final de tot això, tenint en compte que el senyor Montoro encara no mos ha dit si serà blanc, serà negre, o serà 4, o serà 24, però sí que mos diu que una reducció, en aquest cas de supost d'aquest més de 300.000 euros, afectarà el que és la llei d'estabilitat pressupostària. Jo no entraré, perquè això haurem d'esperar en el pressupost, senyor Batlle, a veure de bon trobaran aquestes partides. Jo sí que li diré que aquesta baixada de CIBI, jo m'apareix correcta, només faltaria. Tot el que baixa i afecta les arques municipals és de creir, perquè CIBI afectarà a tots els ciutadans del nostre municipi pràcticament en la mateixa quantitat, segons el valor de cada habitatge. Ara, com és normal, no estem d'acord amb el d'abans per el simple fet que sí que beneficiava un sector i mentre que l'altre, que era tant o menys necessitat, no ho tenien en compte. Moltes gràcies, senyor Batlle. Sí, gràcies, senyor Comas. Un moment que havia de parlar amb el senyor Torrellida. Encara no m'agrada, em dic que les presidències, la de setembre. Oh, que eren les bones votacions, evidentment. Sí, jo és que no sé si... Anem un parell de temes, perquè
Ja no sé per què feim les comissions informatives, perquè els afaim després per voler liar encara més la troca. Intencionadament, intencionadament, i tot dins el mateix sac, i un tot un revolutum, i si es plata, es plata, i si no, cau bé. Hem d'actuar a banca el Ministeri aprova si aprova, perquè hi ha un plaços després d'exposició pública, al·legacions i poder-se aprovar abans de 1 de gener perquè se pugui publicar en el BOE. Aquest és el motiu fonamental. Si les Corts, el Congrés, després aprova dia 15 de novembre, dia 7 de desembre, ja vedetarem, que això vos ho va explicar l'interventor, que fins a dia 31 de març segurament se donarà un plaç per poder fer les rectificacions oportunes. Això, el que ha gastat 10 minuts, a la comissió informativa s'ha explicat. I és increïble perdre's temps. Perquè l'interventor, que ho diu, ja no és un argument polític, és simplement l'interventor. Segon tema. La bonificació que s'ha donat al setembre, ningú en cap moment, i si val, agafi les càmeres, li va dir que fossin per urgència. 1 de gener entraran en vigor. Correcte. I les al·legacions que se presentin se faran simultàniament de tal manera que amb un pla arreglen totes les al·legacions que se puguin presentar. No van anar de fer dos. Per què se va fer? Perquè la feina estava avançada en un sentit i ara s'endú un altre d'això. No? Això és per trossos, ja li he dit, no li demano com per desqui. Però això és feina. A nivell de taxes i a nivell fiscal. Perfecte. Bonificació per un mes, tal. Compartirà o no? Jo això li he de respectar. Però el motiu és aquest, no transversant ni si estan ni si no estan perquè no hi ha cap tipus de mala intenció, ni resprendusco ni semblant amb això. O se tindrà un criteri, jo en tindré un altre. Bé, de bon traïm el tot més per fer aquest equilibri pressupostari tan difícil. Bé, 800.000 euros de superàvit si se correspon al 2013. I 400.000 de major ingrés que no estava prevista de multes pressupost d'aportació de l'Estat. 1.200.000 euros. Ja no n'hi ha més de racons. Aquests són els dos que ponem a un fem món de comptes, si et superàvits es repeteix, a l'altre, que l'aportació de l'Estat se manté. No hi ha més racons, aquests són. I aquests són els que te donen la possibilitat de poder arribar a fer un equilibri pressupostari al respecte. La davallada, escolti, som valents. Som valents amb aquesta davallada. No me n'amac. I si l'any que ve ho puc tornar a ser, ho tornaré a ser. No me n'amac. Perquè la prioritat no està en fer res nou. Està en mantenir i intentar ajudar la gent. I si les quantitats són en lloc de 300, 600 mil, els que mos estoviam de la butxaca dels ciutadans, ben arribat sigui. Però no ves, no ves. El mateix document que diu els 300.000 euros els diferencia recaptació líquida prevista 2014, que és el càlcul en l'aplicació actual. 2.518.000 euros. Recaptació líquida prevista en el pla de sanejament, que era l'any 2012, 2.841.000. Si fos aquesta la previsió real, són els 300.000 que m'aixerrau. Però la previsió real, que és de l'any passat, no és pla de sanejament del 2012, és de 2.839.000 euros enfront a 2.927.000. Ni menys ni manco que 100 i pico de mil euros. No vos enganou? No. És la previsió real de lo que han recaptat? No és la previsió real, és lo que han recaptat, lo que ja vot cert. És la realitat? Com afectarà el pla d'ajust? Escolti, el pla d'ajut tenia una previsió de recaptació de 2.841.000 euros. I quants en van recaptar? 2.839.000. Perfecte. Però el tenim per poder-ho tapar amb aquests recursos que li he dit que sumen 1.200.000 euros si van bé els pronòstics i poden fer equilibris en costat. Jo quan van fer el pla d'ajust, m'agradaria, i vos convid, que agafeu el vídeo aquell dia. Éreu igual d'escèptics com sou avui. Al cap d'un any i mig, el discurs que vareu emplear en aquell debat, en què ha donat la raó és en aquest equip de govern. Si no, vos convid a que el mireu, per favor.
Recupereu-lo, està a internet. Vareu dibuixar una altra vegada un tema catastròfic.